Hola, molt bona vesprada i benvinguts al Guillermo Lagüe. Benvinguts a una nova jornada del Club Quart de Regional Preferent. Derbi comarcal, derbi on possiblement trobem ja decisions pràcticament o totalment definitives del que ocorre en la resta de temporada. Derbi entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes. Un derbi en una part amb un xicotet sabor a revenja, podríem dir, per part del conjunt blanc i blau, després de que així mateix, en este mateix camp i també en directe per les càmeres de Telesafor, el Tavernes eliminara el Club de Futbol Gandia de la nostra Copa, una eliminació que posteriorment li va servir de poc al conjunt baller, però que va fer aquesta situació estranya en el conjunt blanc i blau i que segur que avui voldran tindre aquesta xicoteta vendeta, podríem dir, per part del d'Adrián Fernández, que em consta que li té moltes ganes al de Tavernes. Per l'altra banda, el Club de Futbol Gandia, que si avui guanya certifica matemàticament la presència en el play-off d'ascens, encara que si perguera pràcticament la té igual, i el Tavernes, que si perd, això sí, si li complicaria i molt, segons el que faig a l'Ontinyenduí, estar en eixe play-off d'ascens. Avui estem amb els nostres col·laboradors, en primer lloc, el nostre míster, l'entrenador nostre de capçalera, Jesús Moratal. Jesús, molt bona vesprada. Hola, Marc, bona vesprada, què tal? He de dir-te que d'inici tenia pensat que començares tu a narrar el partit, perquè porta tota la setmana, vaig a dir-ho públicament, porta tota la setmana, Jesús, diguem-me, que si estic en la banqueta... Sí, però has treballat bé al llarg de la setmana i vaig a donar-te una altra oportunitat. Sí. Moltes gràcies, Jesús. Bueno, avui partit important, més per al Tavernes possiblement que per al Gandia, però aquesta certificació matemàtica d'estar en el play-off els motivarà moltíssim. Sí, a veure, tu estaves comentant que és un poc revanxa del partit de la nostra Copa, però bueno, aquests tipus de partits no tenen res a veure uns en altres, no? Allò era un partit al cau, és a dir, el partit clàssic de Copa que ho passen tot en aquest mateix partit perquè no n'hi ha més opcions, i avui pues, potser alguns pensen més en la calculadora, encara que el Gandia ho té tot fet i el Tavernes, com tu bé dies, tampoc pot pensar massa perquè el que ha de fer és guanyar, no? Per tant, jo penso que el Tavernes ha de decidir sí o sí endur-se el partit i el Gandia pues, intentarà pues, veure'ls vindre, no? D'alguna manera, perquè Tavernes és un equip complicat, tampoc no és un equip que sigui molt, molt còmode d'enfrontar-te a ell, i per tant jo crec que espero que vegem un bon partit, i de fet jo crec que la gent s'ha animat un poc més de l'habitual. No? Sí, tenim una bona entrada en el Guillermo Lagüe. Tot i que la part de general habitualment hi ha menys gent, però la tribuna està, bueno, pues bé, acceptable, no? Avui ens acompanya també amb nosaltres, estrenant-se, debutant en Telesafor, comentant este partit del Club de Futbol Gandia, José Sousa. José, bona vesprada. Ei, per a qui no el conega, jo crec que a nivell futbolístic el coneix tot el món, però és una de les persones que més sap de futbol de totes les categories de tota Espanya. M'equivoqué? Bueno, eres un poc optimista, però sí, gràcies. Home, jo t'he vist en una televisió nacional ahí fent un concurs donant-ho tot. És o no? Sí, així n'és. Bueno, com veus el partit d'avui? Veig un partit molt, molt igualat, sí que és veritat que el Tavernes ve en una dinàmica un poquet més negativa que el Gandia, i veig pues això, el que ha dit Jesús, el Tavernes eixirà per totes, el Gandia sí que es pot permetre especular en el resultat, es pot permetre inclús tropeçar, per què no, però ho venia parlant abans en la gent fora, que guanyar avui també dona molta tranquil·litat a l'hora d'afrontar el partit contra l'Ontinyent. Així és, molta raó. He de dir que en dues temporades és la primera vegada que algú parla amb criteri en aquesta àrea. Gràcies per la part que em toco. No, és broma, evidentment és broma. És també per donar-li ànims el primer dia, que sempre costa un poc més arrencar. Bueno, tenim els 11 titulars dels dos equips, tant del Club de Futbol Gandia com de la Unió Esportiva Tavernes, per part del conjunt blanc i blau. Bueno, 11 molt, molt semblant al que va eixir en la Nucía, amb les sorpreses de la Nucía incluïdes en el 11 d'avui. Tenim en la porteria a Vicent Puig, titular després de la greu lesió que va patir en el partit de la Nucía, Pablo Coronado. En la defensa, per la banda esquerra, Saugar, per la banda dreta, Iván Malón. I al centre de la defensa, Javi Mayol i Víctor Sánchez. Al centre del camp, de pivot defensiu, Òscar Bertó, habitual, així ve la sorpresa. Gorcha torna a ser titular en lloc de Nico Schaffer, que es queda a la banqueta. Als extrems, Salva Martí per una banda, Álvaro Alvarito per l'altra. Veurem en quina posició es posa cada un, segurament Salva per l'esquerra i Álvaro per la dreta, que és el més habitual. I en la davantera,
una d'aquestes coses que s'ha demanat moltes vegades i que no ha passat en excés, i cert és que quan ha passat tampoc és que hagi funcionat moltíssim. Guerrero i Francesc Vidal són els dos davanters titulars. La diferència de l'últim partit és que Pere Marco va debutar com a titular, avui és Francesc Vidal el que es posa a la, davant del conjunt blanc i blau. Per part de la Unió Esportiva Tavernes tenim ja 11 titular també. Xumi, que va tornar a l'11 titular la setmana passada després d'aquest problema en l'orella i en el tímpano que va patir fa un parell de setmanes, tornava la setmana passada. En la defensa, Héctor i Vicent per les bandes, Palomares i Carles Ferrando al centre de la saga, Alfon i Botu com a migcentres, Carles Estruc i David a les bandes, i Edu i Jorge Seral en la davantera. No té el Tavernes ni al màxim golejador, ni a que és Adrián... Ostres, si m'he anat el cognom. Sabater. Adrià Sabater, molt bé, gràcies, José. I no està Joan Talens, no està Aaron, que sol ser també titular i capità d'aquest equip. Algunes baixes destacables. Va patir una greu lesió, ja van comentar que... Sí. No, Aaron Acevedo també, però no em referia en aquest cas a Aaron Acevedo, que evidentment també està fora. Sinó Aaron Hernández. Sí, sí, Aaron, el central, que va patir una greu lesió, una greu lesió de, fa un parell de setmanes. Sí. Aixina està l'11. Moltes, això sí, en els dos equips, jugadors juvenils que pugen de l'equip juvenil, en aquest cas al primer equip. Per part del Club de Futbol Gandia, evidentment ha tingut que tirar de Gavi en la porteria per la lesió de Pablo Coronado, i Pere Marco, que ja és un habitual i que torna a estar convocat per part del Club de Futbol Gandia. I el Tavernes, que també té novetats en quant a juvenils. Gerard i Fran són dos jugadors del juvenil, i també puja juvenil de primer any Pau García Estrelles. Pau García, que, bueno, per una banda té eixa vinculació amb el Club de Futbol Gandia per dos bandes. Una, nebot d'Ignacio Malonda, mite del Club de Futbol Gandia, i per altra, que eix de la cantera del Club de Futbol Gandia fins als cadets, més o menys, però per desavenències, podríem dir, amb la direcció de la cantera, bueno, pues va decidir canviar Gandia per Tavernes, i avui debuta en el primer equip com a convocat en el conjunt baller. Eixos són els 11. Què penseu? Què vos sembla? Deixar-se a Nico Schaffer per Gorcha, per exemple, en el Gandia? Bé, jo això el que dono a entendre és que intenta reforçar, pense jo, un poc defensivament més el centre del camp, no? El fet de posar a dos davanters com Guerrero i Francesc, que són dos davanters referència, vale? Imagina que voldrà reforçar un poc, són dos davanters que ningú de dos sol fer la funció de mitja punta, de llaç, per tant, pues reforça un poc en mig del camp, en Gorcha, i en Bertó, que són dos futbolistes, pues un poc de tall un poc més defensiu que el que pugui ser Nico quan juga en aquesta posició, no? I bé, el fet de que Álvaro, si en principi no se'l pinten per la banda esquerra i Salva Martí per banda dreta, pues bueno, no sé si respondrà a algo, però a lo millor possiblement siga després cada un estigui a la seva posició natural, no? Ara ho veurem en breus minuts. Estan veuen en les seves pantalles que ja han eixit per el túnel del Guillermo Laue, estan a puntet d'entrar ja al terreny de joc els dos equips. El que comentàvem, Francesc Vidal i Guerrero. És una dupla de davanters, bueno, són boníssims els dos, jo crec que ahí no hi ha ningun tipus de dubte, però cert és que no ha funcionat al 100% quan han estat. És més, no és una dupla habitual en l'11 titular. No, per lo que te digo, que són dos futbolistes d'unes característiques prou semblants, no? Dos davanters més referència, no n'hi ha ningú dels dos que siga un enganx i a lo millor pues, això fa que, bueno, pues, que si a l'hora de pressionar dalt sí que és cert que a lo millor pues, tinguin més intensitat o estiguin més a prop, de fijen més a centrals, però a l'hora d'equilibrar o d'enganxar l'equip en aquesta posició de mitja punta, pues, tingui aquesta carència, bueno, no? Però bueno, ara veurem com funciona. Exacte, estarem ben atents a com es posicionen, més o menys és com els hem explicat, però bueno, ja sabem que pot haver alguna xicoteta variació, jo m'imagino que no, en el terreny de joc, com a molt, alguna de posició molt puntual. José, dis-me. Sí, que jo pense que pot ser una vesprada que funcioni justament aquesta davantera, precisament perquè el dia Jesús, l'entrada de Gorcha pot vindre molt bé a l'equip, en el sentit de que la creació que té Nico, tota aquesta qualitat que té Nico, se la té que votar l'equip, i molt probablement això beneficia tant a un com a l'altre, tant a Francesc com a Guerrero. Veurem qui és dels dos, per el que dèieu, el que baixa un poc a rebre en aquesta posició de mitja punta. Els dos sí que és de veres que tenen com a molt positiu el rebre d'esquenes a porteria i baixar el valor per alt,
possibles més frens francès que... Igual el Gandia busque un atac un poc més directe, és a dir, el centre del camp, pues, el tindre, el ser un centre del camp de tall més defensiu, pues, treballa això, efectivament, en l'aspecte defensiu, però en l'aspecte ofensiu, pues, possiblement voten en aquesta zona i baixen directament els balons a dalt per a voler una segona jugada o per a un per a una pentina de cap a l'esquena. Bueno, ara ho veurem. Jo que també, pues bueno, per part del Tavernes també n'hi ha que tindre clar una cosa, que té una plantilla molt bona, té dos centrocampistes molt bons top. En este cas, molt treballadors, com són Ferrando i Jordi i Botu, vale? I després, pues bueno, Carles Estruig per una bandeta... Tu els vas tindre l'any passat, Jo he tingut a Carles, he tingut a Héctor Palomares i he tingut a Botu, aquests tres de Tavernes he tingut, i els conec perfectament i sé les característiques de cadascú. Carles en banda és un davanter, és un jugador davanter, reconvertit d'aquesta posició i, bueno, i ofensivament jo crec que té molt a dir, no? I arranca el partit en el Guillermo Lagüe, primera jugada, precisament, directe. Encara no ho havia dit Jesús Moratal, i primera jugada intentant fer el que deia Jesús, eixa pentinada cap arrere per part de França, el centre, el valor, Salva Martí, que efectivament, bueno, era David Sauer, però Salva Martí es posa en l'esquerra i Álvaro es posa en la dreta, que era lo lògic i com solen jugar habitualment, sí. I un poc, no, estan, sembla que Francesc baixarà un poc més per a fer eixa pentinada, també per altura, cap a Guerrero, per els primers 30 segons que portem, que tampoc podem decidir massa, no, encara. I a tu el sorprenia, quan veiem l'11, Jesús, que Carles Estruc estiguera en la banda dreta. Sí. No és que sorprengui, jo Carles l'he utilitzat de mitja punta, de davanter, en banda, però jo crec que la seva posició natural és d'enganx, no? De segon punta, i en la banda, pues, bueno, també pot aportar molt, no? Però sí, efectivament està en la banda. Sí. Entre Botu i... Carles Ferrando. No anava a dir, entre Botu i Alfon. Alfon, perdona. Sí, Alfon però, estarà, m'imagino, que un poc més avançat. Sí, Alfon, enganxa el Semeguen, sí. Que està un poc més parada. Ara mateix està en aquesta posició, Botu el té per darrere, sí. Que està un poc de referència per davant de la defensa. Però, bueno, són dos futbolistes, tot i que Botu es col·loca en una posició més defensiva, és un futbolista que tècnicament és molt bo, té molt bon desplaçament de valor, ve a rebre, a treure el valor de la posició central, dona compte ara, segurament es col·locarà en una posició per a rebre el valor, bueno, entre ell i Alfon. Uf, que qualitat té Alfon, sí. Encara que no l'he llegit, eh? Bueno, abans de continuar, m'agradaria saludar, que està amb nosaltres també, el multiusos, el hombre orquesta del grup Radio Gandia, José Vicenç. José. Hola, què tal? Bona vesprada. No podies perdre't este partit, eh? Jo crec que no me'l podia perdre, un partidàs, i segur que anem a veure un espectacle així al Guillermo Lagüe. Tens llibertat completa i total per a comentar qualsevol contraatac que vegues de qualsevol equip. A més, ha estat a punt de llevar-te el lloc, eh? A punt. Això ha quedat, això. Bueno, José, de veres, tens llibertat total, eh? Quan vulguis comentar algo, me furtes el micro ràpidament. Bueno, primers minuts, primers compassos del partit entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna, un partit que, bueno, la veritat que ens agrada molt, els derbis. Jo sóc molt pro-derbis, he de dir, m'encanten. I continua entrant gent al camp, eh? Encara no ha parat, eh? Tenim la tribuna prou plena, eh? Ara ha sigut Guerrero el que ha baixat a pentinar el valor. Van a estar constantment canviant, sí, segurament. Sí, sembla que sí. Sí, però el que està clar és que van a passar per dalt segurament el centre del camp. Per això l'absència de... Per això l'absència de Nico, crec jo, està justificada en aquest sentit. Sí, és cert. Sí. Ens contava més l'altre dia també, analitzant un poc el partit del Tavernes, parlàvem amb Adrià Ferrandis, amb Nico Schaffer, i ens deien que el que han notat molt també per part del Tavernes és el canvi de joc que ha fet en les últimes setmanes a propòsit d'aquesta mala ratxa que havia passat, que antes feia un joc molt més vistós, més de toc, més d'elaborar, i ara fa un joc molt més directe per les necessitats, clar, també, no?, de la categoria. Cuidado, ahí en Salva Martí, entrant, arribava pel molt poquet Francesc Vidal, però finalment Xumi ha tret el valor amb molta autoritat i ha llevat el perill de la porteria rogeta del Tavernes. Com deia, un futbol que en principi serà més directe per part del Tavernes, també. Sí, però bueno, quan les necessitats apremien, pues, deixes l'espectacle per a altres ocasions. No? Dic, bueno, ja xorren la setmana que ve, avui intentem guanyar, no? Pues això és el que passa, pues que... I també moltes vegades equivocadament la gent pensa que jugar més directe és molt més fàcil i no és així, no? Hi ha vegades que elaborant o buscant un atac organitzat vos jugues millor perquè tens uns futbolistes d'unes característiques determinades, però bueno, el més còmode és mantenir la porteria a zero, intentar encaixar zero gols i buscar alguna jugada d'atac, que és el que fas quan tens moltes necessitats tant per dalt com per baix, no? Víctor Sánchez intentant combinar directament amb Guerrero, finalment van a votar pràcticament el centre del camp. Òscar Bertó, que té bon desplaçament també. Sí.
bueno, igual que Gorcha, ¿no? Pero en la entrevista que fèiem el divendres en Ser Deportivos a Nico Schaffer, que té experiència en categories superiors i evidentment també en regional preferent, ens deia que moltes vegades, encara que tingues jugadors per a fer un joc bonic i de toc, en preferent és molt difícil jugar de forma combinada. És més, jo crec que així sols hem vist jugar de deixa forma a l'Ontinyent i al Tavernes. Sí, sí, és cert, és cert. I a més, en este camp, el Guillermo Lau és un camp que si n'hi ha algun camp que es pot fer, pues el Guillermo Lau, per les dimensions, i per les... però bueno, vas a alguns campers que dius, bueno, claro. No pots tapar un valor i tres futbolistes damunt, per tant, el que fas és llevar-te damunt en les millors condicions possibles i buscar-lo molt directe. No? Ahí està Gorcha, combinant amb la que era la seva posició recuperant-la, sí. Amb Malón, Malón intentant desfer-se, en este cas, del defensa del, de David, en este cas, de la Unió Esportiva Tavernes, serà Vicent Talens, Héctor Palomares. Héctor Palomares, amb Botu, desplaçant cap arrere, relaxant, podríem dir també el joc del Tavernes, poc a poc, encara que, com dèiem, ahí estava aquest control directe, aquest llançament directe per a Jorge Seral, un davanter que a mi he de dir que, a pesar de la mala temporada que està fent, o de la temporada regular que està fent este any, m'encanta Jorge Seral. Bon davanter, sí senyor. Estem parlant de mala temporada perquè és Jorge Seral. Perquè és Jorge, l'altre davanter és una temporada prou bona. Espectacular, sí, sí. Jorge... Però és que la temporada passada Jorge va fer una temporada brutal, clar. Entonces, compares un any en altre i sembla que ha fet una mala temporada, però com bé dius, no, eh? És una història curiosa, la seva. Bueno, cuidado, Francesc Vidal, detallant, front a Ferrando, finalment... una bona defensa, una bona concentració defensiva per part de Botu, ha desplaçat, ha llevat el perill. Perdona, dius, José. No, que a ell li ha costat molt fer-se un nom en preferent. Ell va arribar a jugar en tercera divisió. Oh, Gorcha, molt bé, directament a porteria. Paradón de Chumi. Importantíssima oportunitat per al club de futbol Gandia. Al minut 6, una gran retallada espectacular, bonica, preciosa per part de Gorcha, que ho fa completament tot bé, dona igual on el poses. I ja en saben la seva cama esquerra directament a porteria per a que Chumi la parara. Bueno, amb un poquet de dificultat, però molt ben parada i despejant el valor. També la defensa del Tavernes. 6 minuts. Ja tenim una ocasió més o menys clara, és a dir, bueno, aproximant-se prou a l'àrea, despenjant-se Gorcha de la posició de mig centre natural, caiguent un poquet a la bandeta, i va Malón, que li ha fet un desplaçament bé a aquesta zona, i bueno, i ha finalitzat bé, i la intervenció de Chumi també perfecta. Jo crec que anem a veure, tot i que els dos equips tenen dos equips per a poder jugar un atac organitzat, anem a veure un partit d'atac directe per part dels dos, perquè estem veient que pràcticament els dos voten la línia al centre del camp i també un poc la situació climatològica, és a dir, el vent que fa pues no acompanya massa que es vega un bon xoc, no? Correcte, i també tindre davanters com Guerrero, Francesc, Jorge, Seral, convida molt a això, estàs dins del camp i dona igual el que hagis entrenat. Mira. Quedava ahí Vicent Puig, sí, jo crec que tots dos equips van estar plantejant el partit al llarg de la setmana amb aquestes característiques, perquè es coneixen perfectament, perquè s'han estudiat perfectament, i bueno, i saben que pues, tots en mig del camp fan una bona pressió, que és molt difícil circular el valor i traure un atac, organitzar un poc l'atac, i bueno, optaran per desplaçar un poc més el valor, no? I buscar desplaçaments més llargs. Després de tirar-te pràcticament una volta sencera, perquè pràcticament Gorcha, si no recordo mal, debutava com a lateral dret, la posició, com a lateral dret, si no recordo mal, en el... Bueno, cuidado, ara en Álvaro, ara ho comentem, des del borde de l'àrea, intentant desfer-se, li arriba el valor a Guerrero, sembla que estava fora de joc, no el pitava l'àrbit, finalment sí. Encara que estan reclamant-ho i molt, tant Malón com Ferrandis. Jo crec que sí, que és... Semblava que sí, rebutja el valor en Álvaro i Guerrero ve, partís d'una posició antirreglamentària fora de xoc per a tornar a la posició natural. Jo crec que estan fora de xoc, però bé. Tampoc és la millor posició la nostra. No, és clar que no. Deia, si no recorde mal, parla de memòria, però Gorcha crec que s'iniciava com a lateral dret front a la Nucía, així, en el Guillermo Lague, ha pegat una volta sencera i ha tornat al centre del camp després d'una volta. Però un jugador, aquest canvi de posició, després de tirar-te mitja volta, sempre entrenant una mateixa posició, pot ser que el desubique, o si és Gorcha que ho fa tot bé, no?
Gorcha és un futbolista que és un 8 en la posició que el posis, no? Fa honor un poc al número que porta, no? És a dir, ell és un 8, el posis de lateral i el complís perfectament, el posis mig. Per tant, té assumides les posicions i té les coses prou clares, no? Per tant, jo crec que no tindrà massa problemes. Pot ser que potser estigui un poquet en el primer minut desubicat, perquè ja hem vist que dos vegades ha caigut a la banda dreta, que és la posició que ha estat ocupant pràcticament tota la temporada, és a dir, arranca del centre del camp, però té tendència a caure aquesta posició de la dreta, però bueno, ràpidament en el repliegue es col·loca en la posició que correspon, fa bé les cobertures, com estem veient ara mateix a Òscar Bertó, sí. I sense problema. No? M'encanta de dir el Guillermo Lagüe avui, eh? Molta gent, sí, sí. En tribuna, en front, un dia xulo per a estar així, a pesar del vent, semblava que estaríem un poc millor. És un partit important. Però tenien ganes. És un partit important per als dos, per tant hi haurà prou gent de Tavernes. Molta, no? Exacte, no? Molta gent de Gandia, de Tavernes, haurà vingut prou, i és que no, pues estaran sentint-nos a nosaltres des de casa. Que també està bé. Està superbé, anem a veure. Sense patir este airet. Que si estàs al solet no s'està mal, ara no, jo no crec que estiguem del tot mal, però si estàs a la sombra l'aire refresca, eh? Sí, sí. Bueno, ahí tenen, Alfon i Botu. Botu col·locant en la posició teòrica del lateral per a tindre menys, o sea, per a sofrir menys la pressió del rendiment. Partit des d'esta posició, que és una posició més còmoda per al migcentre per a treure el gol. Botu, que l'any passat estava en la Unió Esportiva Portuària de Sarp, abans del descens, sí, sí. Bueno, que tu el vas tindre aquestes últimes jornades en les que vas estar dirigint l'equip, sí. I que jo sempre he pensat, sense desmereixer, evidentment, al Porto, perquè evidentment no, i té una història i una qualitat que sempre s'ha demostrat, però que sempre Botu era un jugador de categoria superior. Botu és un bon futbolista, sí, i per tant, els tres futbolistes d'allí de Tavernes que estan així, que són Struig, Botu i Héctor Palomares, pues, quan l'equip va baixar malauradament a primera regional, pues, van buscar aires nous i van tornar, perquè són futbolistes de preferent mínim. De preferent mínim. Sí. I de preferent de zona alta. De zona alta, sí. La demostració està en que bueno, són titulars indiscutibles, sí. Sempre, els tres. Sí. Si les lesions li ho permeteixen, perquè Carles de Veres que no ha tingut una bona temporada a nivell lesió, Carles Struc, però són titulars sempre. En qualsevol equip de regional preferent, segur. Sí. Bueno, estem en el minut 11 de la primera meitat. Una oportunitat clara hem vist per part del Club de Futbol Gandia, de Gorcha, que intentava fer la internada per la banda dreta fent un retall, deixant entrar el seu parell i llançant a porteria per una bona parada de Xum, el minut 6 des d'aleshores. Bueno, cuidao ahí en el llit que li ha fet el jugador del Tavernes. Li demana disculpes, clarament. A Òscar, no? Sí, és a Òscar Bertó, era Edu. De moment, molt ben organitzat el Gandia, bloc mig baix, línies molt juntetes. Sí que és veritat que en la pressió sembla que es despengen un poquet de més quan el Tavernes intenta traure-lo així des de baix, es despengen un poquet de més tant Guerrero com Francesc, però molt, molt ben organitzat el Gandia, com sempre. El Gandia és un equip que a nivell d'organització està sempre molt ben col·locat, i bueno, per això de fet és un dels equips que menys gols ha encaixat, perquè ja no perquè la defensa siga bona, que ho és, sinó perquè el sistema defensiu en conjunt de l'equip és bo, i a més avui en Gorcha i Òscar en mig del camp, pues més encara, no? Reforça més aquesta faceta. Cuidado en Carles per la banda dreta, Carles combinant amb Alfon retrasant el baló amb Vicent Talens, Vicent de nou amb Carles. Este és Edu, perdó, el que s'havia desplaçat fins a la banda dreta per a deixar a Carles i a Jorge Seral, aquesta combinació, aquest moviment. És ell, precisament, el que s'entrava, quasi arribava el baló a Jorge Seral, però Víctor Sánchez, que estava molt atent, despeja el perill en la porteria del Club de Futbol Gandia. Jesús, pel que diem, que difícil és treballar això, eh? I pareix que siga molt fàcil defendre, que sempre diuen, és que lo fàcil és defendre. No, que difícil és que un equip estiga ben organitzat, per molts entrenes que toque fer. És complicat, clar, perquè bueno, els futbolistes pensen que el futbol és marcar gols, o molts futbolistes, i els entrenadors, o la majoria dels entrenadors, o almenys a mi, m'agrada que jo pense que els equips s'estructuren de darrere cap a davant, no? Igual que les cases comencen per fonaments, no? Per tant, un equip ha d'estar primer ben organitzat defensivament i a partir d'ahir treballar l'atac, que també s'ha de treballar, evidentment, però la base fonamental és que un equip... Jo sempre es dic a futbolistes i a tots que els equips que estan dalt no són els que més gols marquen, són els que més gols encaixen. Per tant,
és bàsic que un equip estigui ben organitzat defensivament. Jo recorde quan va arribar, salvant les distàncies, Joan Laporta al primer Barça, aquell primer Barça que estava defenestrat, sí. Recorden, en un documental ell deia... Ojo, ara ho comentem. Ahí salva Martí per la banda esquerra, tirant directament el porter, el balón cap a dins, gol! Gol, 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 de Víctor Sánchez, de David Saugar, perdó. Saugar, de David Saugar, golaç entrant per dins, combinant molt bé des del centre del camp, una jugada combinativa pel centre, jugant amb Salva Martí este, deixant el baló a la zona còmoda del centre de la, de l'àrea gran de la porteria de Xumi. I este, David Saugar, que ho fa molt habitualment, lo d'entrar, deixar la seva banda i entrar de per mig per apoyar l'atac blanc i blau, anota el primer gol i obri la llauna per al Club de Futbol Gandia. Gol de David Saugar, 1-0, guanya el Club de Futbol Gandia la Unió Esportiva Tavernes. Pues la veritat és que és un moviment prou habitual en Saugar, i en, i en molts equips d'ara, no? Pareix que és una moda que els laterals, que habitualment sempre doblaven per fora, pues que ara ho facin per dins, no? Estem veient en els equips de primera divisió, per exemple, en el Barça, en Dani Alves, o en Marcelo, en el Real Madrid, són laterals que habitualment eren fent el doblament per la banda de fora del seu interior, ara ho fan per la banda de dins i deixen a l'extrem pues, més posicionat en la banda, no? I Saugar ho fa prou habitualment, reforça l'eixida de valor per dins, i ara s'ha vist perfectament com a partir en una posició lateral, arriba a la frontal de l'àrea contrària, però en una posició d'interior, diguem, del carril del 8 o el carril del 10, que sí. Diuen habitualment, no? I mira, i ha sigut fructífera la jugada, evidentment. Ja vam veure, si no recordo mal, en l'últim partit d'ací, al Guillermo Lago en l'anterior, i si el gol de David Saugar fent algo semblant, també entrant per dins, aquell llançament va ser des de fora de l'àrea, si no recordo mal, i aquesta combinació ha tornat a portar els seus fruits al Club de Futbol Gandia, que ja s'avança en el minut 14-15 més o menys, amb el primer gol del Club de Futbol Gandia, amb David Saugar, lateral esquerre en aquest cas. Això és un avantatge, perquè desubiques un poc el moviment bàsic, no? per al contrari, però té una contrapartida, i és que les cobertures a aquesta zona s'ha de fer molt bé, sí. Per part de Gorxa, per part d'Òscar Bertó, en aquest cas Gorxa, que està en la posició de la banda esquerra, per a tapar aquesta posició en el cas de que es perga el valor, perquè si perdes el valor, el central té que bascular massa aquella zona, doncs, per tant, el mig centre de descarat, i això Gorxa ho fa perfectament. De fet, ara mateix, després de la jugada del gol, n'hi acaba de fer una semblant, no? Que s'anava perdint Saugar, i Gorxa ha anat a recuperar la posició tapant-li, fent-li la cobertura un poc, aquesta posició que abandona d'inici Saugar, no? Bueno, semblava que s'havia fet mal Palomares en el turmell esquerre. Era Fernando. No, Fernando és el 3. Ah, sí, perdona. Sí, Palomares, terror. No Héctor Palomares. Sí, sinó... sí, són dos Palomares, clar. Un és Héctor i l'altre, sí. Palomares és un cognom molt baller, eh? Sí, sí. De la zona de Simat, de Tavernes. Palens, Palomares, sí, sí. Són noms... Escribuela, també. Escribuela, sí, són cognoms d'allí, sí. I Fernando, no? I Fernando, sí, sí. Més baller que el de Fernando, jo crec. Sí, sí. Bueno, és Òscar Bertó, ahí intentant jugar, en este cas amb Guerrero, finalment el valor li arriba a Álvaro, de nou amb Òscar Bertó, semblava falta clara de Héctor, falta en este clar, sí, que ells fora... Ui, va a través d'Arxeta, sí, sí, sí. Va a través d'Arxeta. Es desplaça de la seva zona i és a una zona que no és l'habitual i té que fer la falta perquè havia deixat descoberta la seva zona. Sí. I es queixa, Álvaro està entrant, sí. Encara tirat. Sí, l'entrada ha sigut molt dura, eh? Sí. Ahí hem vist, acabem de veure la repetició d'eixa falta de Héctor Palomares sobre Álvaro, que ha provocat la primera targeta del partit. Mèrit del Gandia, perdona, o de mèrit del Tavernes. Està molt incòmode en el partit, sí. El Tavernes. Se'l veu molt, sí. Incòmode en el baló. Un equip que habitua a jugar, encara que aquestes últimes jornades pot ser un poc menys, està intentant buscar a Seral de moltes maneres i sempre té algú del Gandia damunt quan va llançar. Està costant-li moltíssim. Està clar que l'escenari també té que imposar a l'hora de que pese un poquet més donar el passe ara o donar-lo més tard. Però sí que està el Tavernes prou incòmode en el baló. També està clar que el gol del Gandia probablement li ha generat dubtes a l'equip baller.
Sí, però jo crec que el Tavernes el que ha de fer sí o sí és anar a buscar el partit. Sí, és que no li queda passa, un altre. El que passa és que a veure, el Tavernes vol... esteu dient que últimament està utilitzant un altre tipus un de xoc. Directe, de, sí. Més directe, però té futbolistes... espera, atento un poc a la falta. No, sí, ahí està no Mayol fent, marcant la falta, marcant la jugada directament per a... Una vegada més, esta vegada sí que era Víctor. Li arriba el baló a Salva, que llança des de fora, colpeja en la defensa. Bueno, semblava que n'hi havia un forceig. Havia anul·lat, sí. Clar, havia anul·lat la jugada d'ahir, la poca emoció del que estàvem comentant, perquè havia hagut un espitjor, no sé exactament si ha sigut Francesc o el propi Salva el que havia espitjat a la defensa del Tavernes. No, lo que dia, intentava dir abans és que el Tavernes el que ha de fer és intentar jugar al seu futbol, perquè és possible que contra altres equips el puga i sirve un atac directe, però contra el Gandia, en Malón, Víctor, Mayol, Saugar, tots grans, Òscar, Bertó, Gorcha, que són futbolistes de tall defensiu, estem parlant de 4 i 2, 6 futbolistes que van bé per dalt, que defensen bé i per tant pues, ho van a tindre més complicat, no? Sin embargo, té futbolistes del camp com el mateix Boto, el mateix Alfon, que són futbolistes amb qualitat quan tenen el baló en el peu i estan desaprofitant-los un poquet per buscar aquest atac directe, no? Cuidado, aquesta banda esquerra és Gorcha, el que està en tot el camp. Si tinguérem sí. la zona de calor dels sí. de jocs com es fa en primera divisió, tindríem a Gorcha, que ha, té la zona roja per tot el camp, almenys per tot el camp o el mig camp de davant. És Malón entrant per la banda dreta, arribant quasi fins a línia de fons, entrant el baló directament per a que arribar. Ara semblava que Francesc finalment no és esta vegada Talents. Ojo l'aire. Vicent Talents el que despejava i llevava el perill. Intentava refer-se ahí Víctor Sánchez, com ha pogut. Finalment veurem qui s'acaba quedant el baló, despeja per a llevar-se de problemes David Saugar. Renegant-se entre ells els jugadors del Tavernes, és el que dic. Des del gol inclús sembla que s'està costant si cal més. El Gandia té que seguir igual. El Gandia al final està plantejat un partit que li estigui imperfecte, un partit per a no especular, en buscar molt a Francesc i a Guerrero, més enllà d'això, no especular en res més, i li està eixint. A partir d'ara, arrel del gol, el Tavernes té dubtes i el Gandia està intentant jugar un poquet més. Però la realitat és ixa, el Gandia sí. li està eixint redó el partit ara mateix. Sí, sí, tot lo que el partit que comentàvem abans de la nostra Copa va ser un partit redó per a mi i per al Tavernes, que va ser molt superior al Gandia, pues no està, siguent, no està bé gens el mateix, no? És un partit totalment diferent d'aquell, vale? I per part dels dos equips, no? I, bueno, i el Tavernes, el que et deia, jo crec que el Tavernes hauria de tornar un poquet a buscar la senda d'un poc l'atac més organitzat, perquè... Jugadors per a fer-ho té. Clar, perquè clar. Perquè Boto i Alfons toquen molt bé. I l'equip que té en front no és un equip com per a jugar-li directe ara mateix, perquè evidentment els valors llargs van la majoria, o si no, quasi tots van a guanyar-te-los. Van a guanyar-los defensivament el Gandia, clar. Mira, sí, de fet, tant... Perdoneu que... Tant Boto com Alfon, en l'eixida de baló, sí que estan intentant apropar-se als centrals, però és veritat que en seguida que es veuen rodejar la donen als centrals altra vegada i ells mateixa volen una vegada la tornen. Sí, és que dir-ho també és molt fàcil, és dir, això no t'ha organitzat, però dir-ho no, fer-ho és molt complicat. És dir, i més contra un equip, doncs, contra el Gandia, que s'organitza bé, se replega bé, i bueno, i per dins, si li jugues per llarg, mal, i si li jugues per dins, pues té dos futbolistes en mig del camp que pressionen molt bé i que treballen defensivament molt bé. Ho hem dit moltes vegades, però és perquè és una evidència, i és que Adrià Fernández construeix el joc del club de futbol Gandia, ho diem al principi del partit, a partir de la defensa, sí. amb el joc defensiu, i la demostració, entre altres coses, s'ha vist en que no han hagut grans golejades del club de futbol Gandia a ningú rival, però tampoc ha rebut més d'un o màxim dos gols en qualsevol moment de la temporada des de l'arribada d'Adrià Fernández. Està clar que els equips s'organitzen de darrere cap avant, o per almenys molts entrenadors pensen així, i jo sóc d'aquest pensar també, i tens que fer-te fort defensivament. Però també és cert una cosa, i és que té futbolistes idònios per a treballar. Home, clar, així, o sea, té un fons d'armari perfecte, dir que altres equips potser no ho poden tindre. I, bueno, sí, Gandia treballa defensivament, clar, així, però és que té molt bons futbolistes per treballar. No? És
que ho diem al principi, no? El primer partit pràcticament d'Adrià Ferrantis li diem, eres conscient que vens a un transatlàntic de la preferent. I així és. I així s'està demostrat. Sí, líder, sí, sí. Pràcticament amb la presència del playoff agafada i certificada, veurem el que passa avui, i amb el campionat també molt prop de poder aconseguir-lo. És Héctor Palomares entrant des de la banda esquerra, molt, molt, molt allunyat, directament per línia de fons. Parlaven dels temes defensius, el Club de Futbol Gandia és el que menys gols ha rebut de tot el grup quart, amb 17 gols en tot el que portem de temporada, i bueno, estem veient, vaig a canviar un segon de tema, sí. Estem veient Alberto Gregori, que està per ací, que ahir el seu club esportiu La Fan guanyava 1-0 al Dénia, i que bueno, ho té molt prop, i a més avui juga un partit directíssim entre Contestano i Pedreguer, sí, sí. Que li pot ajudar més encara a certificar pront la permanència. És una temporada molt bona. Espectacular, i bueno, n'hi ha que un fortín, la plana, eh? Que bueno, és que evidentment passava per ahir, per dir, fer la plana un... Atents, que no n'hi ha fora xoc. Molt bé, Puig. Sí. Molt atent. Sí, n'hi havia, com ha baixat el valor, Álvaro. Per lo que dèiem abans, que n'hi havia que fer de la plana un fortí, i ho han entès perfectament i ho han fet perfectament, i d'ahir els resultats, no? Ahí està Edu, amb Gorcha. Edu intentant jugar amb Jorge Seral, que és molt bo, que pot xutar, que llança directament, i Vicent Puig molt, molt, molt fluixeta, molt fàcil per al porter del Club de Futbol Gandia. I ara Adrià Ferrandis, pense jo, tindrà un dubte quan es recupere Coronado? El problema és que a veure quan es recupera Coronado. Sí, recupera. Així és el primer Coronado. Problema. Tindrà dubtes per a... Jo crec que Coronado arribarà, si arriba directament per al playoff. I serà... I qui serà el titular? I estarà en condicions per a jugar al playoff després de 4, 5, 6, 8 jornades a jugar. I després de que Puig estiga fent-ho bé. No? Sí, sí, no. Sí. Puig, sempre que així ho ha fet bé. I a més és que en la posició de porter encara es nota més la inactivitat que sí, la resta. Sí, sí, sí. I jo sincerament, siguent els dos molt bons porters, per veterania de cara a un playoff, probablement pense que va elegir a Coronado en cas de que estiga. Pues jo... Cert no és que a la mínima que ha tingut opció de posar a Coronado, l'ha posat sempre en sí. Tota la temporada. Bueno, mira. Cuidado, ahí per la banda dreta, Fernando entrant, molt bé David Saugar, despejant el valor a córner. Sí, igual a pot ser el primer córner del partit? Pot ser el primer sí. Córner del partit, sí. No crec que no me n'ha notat ningú, eh? Primer córner del partit que llançarà Edu del Tavernes. ¿Cómo estás viendo el partido, por lo que llevamos, José Vicente? Bueno, pues intenso, ¿no? Pero yo creo que claro dominio del Gandía. Además, ahora un poquito de peligro, pero ahí está. Estamos ahí a tope y, bueno, disfrutando del partido a tope. Me encanta. José Vicente, hombre orquesta del Grupo Radio Gandía. Ahí está Edu Jansant, de córner, directamente nava al cap de Jorge Seral, pero ha despejat molt bé el Club de Futbol Gandía al borde del área. Cuidado, que n'hi ha un rebuig ahí estrany. Finalmente, el balón de nou per a Edu. Davanter, encara que senyala fora de joc el linier. Es veu que venia de córner, no? Venia de posició, clar. Sí, de la treta sí, sí. De córner, sí. En aquesta jugada, sí, de baix del par. Que ara ui, cuidao dia... ahí, cuidao, les pitjors, és que... És que tot això no és necessari, en el minut 26. És que, sincerament, ha provocat, crec que ha sigut Álvaro, Edu ha caigut en la trampa... Sí, segona sí, groga per al Tavernes. Sí, la primera la rebut d'Héctor, la segona Palomares, sí. Edu. I és normal que passen aquestes coses en aquests partits. Mateix, sí. No és normal que passen el minut 25. Però és que és el que hi parlem, és que el Tavernes no pot perdre avui. No pot perdre, no, matemàticament no té opcions. Però si guanya l'Ontinyent, que està jugant en aquest mateix moment, anem a veure com va, en seguida els contem com va també l'Ontinyent 1931. Però de guanyar l'Ontinyent i de caure el Tavernes es posa ja a 8 punts, crec. I bueno, la ojo, cosa ojo la contra. Cuidao, en este cas és Carles Estruc. Carles Estruc, dins de l'àrea, combinat jugant amb Mayol. I este que defensa molt bé i que lleva el perill. Nou córner per a la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna. Mayol que... Ontinyent, perdó, que està 0-0 front al Xàbia. Mayol que és un defensa que no es casa amb ningú, eh? Jo des de l'època de quan estava en l'Audalgira em sembla un dels millors defenses de tercera en aquest moment. Cuidao. Bueno, cuidao, ahí des del borde de l'àrea David Alberola intentant lo que té, a més molt bon llançament des de fora, lo que passa que evidentment deixa volea des de tan lluny és complicat.
Però, si no recordo mal, és l'encarregat de llançar més de falta, David Alberola, i ha marcat més d'un, si no recordo mal, Em sona el gol front a la font en la plana de falta directa des de David. Que bona memòria tens. Has vist? Estava intentant tocar-les de truc, que no paren de moure's molt, La part de dalt del Tavernes, sobretot en les bandes, estan manejant-se molt en vista a Edu, precisament aquesta targeta la feia a banda canviada, i ara Carles en este costat. Bueno, afrontar un equip que està ben organitzat, pues, és que intentar que se desorganitzi d'alguna manera i per això necessites mobilitat, no? Pots crear-li dubtes, tot i que en el tipus de sistemes zonals és més complicat, perquè, bueno, si canvia de zona, el marca l'altre d'altra zona, però, bueno, és alguna manera d'intentar generar algun dubte, alguna incertidumbre en la defensa o en el centre del camp i que se creï algun espai. Però, bueno, el Gandia està molt ben posicionat i ara mateix és difícil generar-li alguna acció que no siga a lo millor d'algun contracolp, no? És a dir, que se'n vinguin amunt d'algun atac, que perguin algun baló en el mig del camp o que recuperi el Tavernes algun baló per la pressió i que busqui alguna contra, no? Bueno, cuidado ahí, ese de Sachús defensivo, intentaba aprovecharlo Salva Martí, finalmente ha sido Fernando el que despejaba el balón. Ahí estaban Malón y Jorge Seral. Malón ahí, fue la del que sabe, ¿no? El sí. Que tiene una experiencia en las pichonetas, bueno, si no se entera ningún. Tropezan y el desplaza un poco, sí. Y falta a favor del Tavernes. Es Palomares, Josep Palomares, amb Fernando. Que es va lesionar fa dos o tres jornades, Carles Fernando també, però finalment torna a estar en condicions per a estar disputant com a titular. I va ser ell, a més, recordeu, el que va muntar el gol de la victòria. Correcte. Sí, en el Olague. Sí, sí. Que Déu em mantinga aquesta memòria, per l'amor de Déu. Sí, sí, sí. El Tavernes ara sí que comença a intentar agafar el domini almenys posicional del partit. Sí, però tot acaba en desplaçaments llargs des de central. Sí. Si centrals són els que tenen que fer el passe de gol, pues, es complica. I més quan la defensa està ben posicionada, no? Si fas un parell de circulacions, has manejat un poc a la defensa, has generat algun espai i busques un canvi d'orientació des del central, pues, li pot guanyar l'esquena. Però, bueno, conforme està posicionat ara el Gandia, és molt difícil guanyar-li balons a l'esquena, no? Sí. Bueno, mitja hora, passem ara mateix la mitja hora del partit entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes. Recorden que va guanyant el conjunt blanquiblau 1-0 amb gol de David Saugar al minut 15, més o menys, després d'una jugada combinativa pel centre del camp on Saugar, bueno, feia eixa internada habitual, que està fent ara mateix una vegada més, encara que està caigant a banda, per a jugar Saugar amb Guerrero. Guerrero calça el cap, que veu a Francesc. Francesc intenta jugar en ell, al final amb Saugar que xutava molt, molt, molt dèbil. La pega fluixa. Molt, molt, molt fluixet en la seva cama esquerra. I fàcil ara, per defensar. Ara, aquestes jugades són les que poden pillar al Gandia. Bueno, no? Cuidado, Edu. Un contracolp, que és el que Edu deia. Amb David, llançament directament fora. Ha triat la pilota. Jo crec que s'ha equivocat, jo crec que tenia a Carles per la banda esquerra. Sí, però són les úniques opcions que pot el Tavernes generar. És a dir, un atac, el Gandia se'n ve amunt, Saugar no està a la seva posició, perden el baló i se munta el contracolp. Per això te deia jo abans que l'única manera de pillar el Gandia desubicat és en un contracolp, i este era un d'ells. Però evidentment no han triat la millor opció per al de Tavernes, clar. Bueno, mitja hora de partit, 32 quasi minuts de la primera meitat. És Francesc Vidal. Molt bé. Que bé a vista, Álvaro per la banda dreta i alça la banderola, alça el banderí el Linier, alça el banderí Omar Flores i Llanes. Jo tinc molts dubtes. També, a veure si el nostre realitzador ens pot donar alguna mostra del que ha ocorregut. I això que estem en una posició ideal, per a veure esta, però jo crec que no, Jo tinc molts dubtes. M'ensa el cap d'Adrià Ferrandi. Les línies del VAR. Diu que en la banda contrària n'hi havia un jugador que trencava el foratxot, però vamos. L'assistent ha estat molt segur, però jo no ho estic tant. És que també aquestes situacions en les que veus de repente una defensa que relativament és prou segura, veus de repente un jugador soles, sí. Jo penso que també com a àrbit és que tindre la disposició d'assenyalar un foratge. Cuidado, Guerrero, que no és un jugador molt, molt, molt de velocitat, però que te la pot fer en qualsevol moment, estava en la banda esquerra. Finalment, Fernando ha llevat el perill. Des de la sala del VAR en diuen que tenen dubtes. Altra volta. La mateixa de l'Eva Malón. I li reclamen que ja no és la primera, que n'ha hagut més d'una, que a veure què passa, però bueno, són faltes que... Bueno, que si el pas és molt rigorós,
però en principi no tenim que treure una targeta. Per reiteració de faltes, perquè n'ha fet un parell semblants, però bueno... Podia també no, per tallar un... No, no. En principi un contraatac, no? Perquè baixar, el moviment era contrari a la porteria de l'atac, és a dir, Carles venia cap així. No és una jugada manifesta de gol, ni l'únic que per reiteració de faltes podia haver, però tampoc. I a pesar de que el gol ha vingut per ahir, molt bon partit de Vicent, el lateral dret del Tavernes. De Sant Alens. Un dels altres talents, així també hi ha molts talents. També. Joan Talens, que per cert no juga avui, que està lesionat, està no està ni convocat. Uh-huh. És una de les baixes també importants, igual que Adrià Sabater. Important, sí. Home, gol, també. Perquè Joan, bueno, per l'alçada que té, és un jugador que per aquest tipus de balons de, per dalt, pues sempre, i tretes de baló parà, de corners i demés, pues sempre li complica defenses. No? Bueno, està i Òscar Bertó, que se li ha vingut massa cap a dalt, intentava jugar per davant amb Guerrero, finalment li cau a Alfon. Este amb Fernando. Fernando retrasant amb tota la tranquil·litat del món a Xumi. Xumi. Les pitxonet li ha vingut de perles, en este cas, bueno, a David Alberola, però que no ha aprofitat. Però és que això és bàsic, és central, un bon central té que fer això. Té que fer les pitxonets. Té que tropeçar, no? Claro, i té que tropeçar i separar-se per a guanyar, i se metre de distància i desequilibrar un poquet al davant. Borja Guerrero amb Álvaro. Álvaro que tenia per davant a Francesc Vidal, que no el veu, que finalment combina amb David Saugar, que torna a estar pel centre este, amb Salva Martí. Salva Martí, que és la fletxa del Club de Futbol Gandia, que intenta fer la retrucada amb Vicent Alens. Sembla que ho aconseguís, però Vicent Alens, que està molt bé defensivament, acaba apropiant-se del baló i, a més, provocant banda per al Tavernes. Molt ben defensat per part de Vicent Alens. Per cert, tenim a José Vicens en tots els atacs, assenyalant on té que anar el baló. Sí. Està així, és. Si el veguem des del camp, sabrien perfectament José Vicens. Estem dient que estàs gesticulant molt en tot moment. Sembla que tu des d'ací ho veus molt clar. Sí, bueno, la perspectiva que tenim des d'ací, des del set de les Afores, és molt més clara, no?, que es pot veure a la televisió, però certament és que ho podem veure al detall, no? Ens posem un poquet nerviosos perquè comprovem que les coses no són com són i els àrbits pisten el que piten, però bé. Bueno, José Vicens, per cert, hem tingut ahir, mentre li preguntava a José, bueno, ara parlem del que sembla que està Carles Estru per la banda esquerra, també intentant fer-la, està TV per davant a Ivan Malón, ve Òscar Bertó també a fer el refuig i finalment és Álvaro. Ha canviat de banda, Carles sí. El dret i en la banda esquerra centrar de primeres li ve més complicat. Salva Martí, té per la banda dreta a Francesc, però veu molt bé a Guerrero, que ha esperat en excés el baló, no? Sí, tindria que haver atacat un poc més el baló en este cas, jo crec. Talents està fent molt bé. Està espectacular, El baló finalment era per a Saugar, però pita falta del lateral del Club de Futbol Gandia. I deia jo que ha hagut ahí un trobament entre Xumi i Francesc Vidal, quan ha agafat el baló Xumi, perquè ha botat, com fan habitualment els porters, en el xenoi cap a dalt, i a Francesc no li ha fet massa gràcia, sembla, no? Bueno, el porter fa el que fa i el davanter fa el que fa. És a dir, i nosaltres fem el que fem. Claro, i Francesc sempre es maneja molt bé en aquestes situacions. I Francesc és molt intel·ligent, i sempre va al contacte. Sí, perquè, bueno, són coses que s'han de fer. És a dir, arribes o no arribes, pues has de deixar-li el raquet al porter. Està clar, són jugades clares que sense ninguna mala intenció, evidentment, però que les ha de fer, les ha de fer. Francesc Vidal, baixant el baló de pit. Tenim per davant a Carles Estruc. Intenta desfer-se d'ell. Lo fàcil seria tirar cap avant, però ha fet la jugada més difícil i més intel·ligent. La de jugar amb Òscar Bertó, que este veu a Álvaro per davant de dreta. Álvaro que alça el cap, centra directament per a Salva Martí, que la defensa, que la baixa, li la passa a Guerrero. Guerrero una vegada més amb Fernando. Este semblava que es desfea del baló i és banda per al Club de Futbol Gandia. Està començant a aparèixer un poc més també Salva Martí. Sí. Li pot vindre molt bé al Gandia. Jo crec que està partint-se un poquet el partit. És a dir, el partit estava fins ara molt ben estructurat per part del Gandia, ben posicionat, el Tavernes intentant portar la iniciativa sense aconseguir-ho, però ara crec que ha vingut un parell de partits de jugades o tres que s'ha partit completament partit dels dos equips, i n'hi ha més espais, i n'hi ha més contracols, i n'hi ha més anades i tornades d'un costat a l'altre, no? Clamaven a dir que en l'espeje de Carles s'ha xocat amb Álvaro, que porta prou de rato, cada vegada que es para, veure-le fer la imatge que està, bueno, no la veuen, però que està aixina com mitja genollat, i no sé si és que està cansat o que li fa mal a algo.
Però abans ja feia mala cara. Mira, ahir tenen Álvaro. Deu de ser del col. Per cert, gol del Xàbia, eh? Gol del Xàbia, s'avança el Xàbia, front a l'Ontinyent, va guanyant 2-0. Bones notícies per al Gandia i per al Tavernes. Més per al Tavernes. Més per al Tavernes, per a la consecució del campionat per al Gandia, però és un títol honorífic, quasi, quasi. Sí, perquè, bueno, quedar primer i segon pràcticament el que no, va, no, el, que va, el que vale la promoció. Exacte. Enguany també en la promoció hi ha algun grup que dona igual quedar primer que segon, perquè sí, si toca el segon sí, és una condena. Sí, sí. El Rayo i Vence i el Crevillent, per exemple. Sí. Bueno, cuidado ahí, Álvaro Guerrero amb Salva Martí. Salva Martí que intentava jugar amb Álvaro. Quasi lo fàcil hauria sigut xutar directament en la seva cama esquerra, perquè sabem que Salva és ambidiestro, no? Sí. Com es diu ambidiestro en València? Ambi... sí, que sí. Me busques problema jo sols, no? Sí, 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 sí. El que diem, la promoció està molt bé assegurar-la i a partir d'ahí dona... És que en guany justament dona igual. I que li diguen també a Adrià Ferrandis les temporades que ha guanyat la Lliga en el Bunyol i que després en promoció ha passat el que sí, ha passat. Sí, sí. Sap greu dir-ho, però és cert. Sí. Esperem que en guany li toque cara i les que en guany... Les promocions no tenen res a veure. No res. Les promocions en la loteria i tens un arbitratge roïn i te tomben tota la temporada, tens un partit en aire que te desfavoreix i també te trenca una temporada. No, mira les dues últimes temporades del Tavernes, dues promocions continuades i les dues en semifinals directament fora. Les promocions és, un, sí, de és fet, una loteria. El propi Adrià Ferrandis la temporada passada en el Bunyol, el partit que té davant del Castelló B, que en l'últim minut anulen un gol, passa ahí algo raro, el que sí, dieu, un sí, mal arbitratge, una decisió puntual i tomba tot en una temporada. Bueno, cuidado, que Edu tirava directament al centre de l'àrea gran i finalment és porteria per a Vicent Puig, que és ambidestre. Ambidiestro és ambidestre. A punta cuneta. No existe, no? Punta cuneta. Ambidestre. Pues que Salva Martí és ambidestre. És el que volia dir, però si algú no m'havia entès. En l'eixida de Baló veiem que Gorcha separa molt, molt de Bertó. Crec que això pot perjudicar a una possible eixida en curt. Bueno, hi ha Puig metres ja, de diferència, sí. Puig ja els ha dit que això d'eixir en curt per a un altre equip. Sí. Tireu cap a dalt, va. Cap a dalt, Vicent Puig, llarg, fins a tres quarts de camp, per a que Guerrero intentara baixar-la, però pita falta en atac de Guerrero, que sembla que l'agarrava, no? Per intentar sí, evitar que sí, Alfon controlara el baló amb facilitat. Sí, veu que en el braç per darrere l'agarrava, sí. Ahí estan, minut 40 del que portem de partit d'esta primera meitat. Guanya el Club de Futbol Gandia 1-0. Front al Tavernes. Poden veure el partit en directe per Telesafor, també en streaming en telesafor.com o a través de la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia, que també estem en Facebook, xics. Ara Guerrero. Ahí està Guerrero intentant, amb Ferrando, intentant baixar-la, molt ben baixada, jugant amb Francesc Vidal, que se li bota un poquet de més el baló i ha sigut... Crec... Semblava fora de joc Francesc quan la solta Guerrero. Pues, no ha alçat ningú la banderola, per tant... Però s'ha dormit un poc, l'ha botat massa exacte, alta i... Hauria d'haver sigut no el bote pronto, que es diu. Esperar que li caiguera i en aquest moment ha arribat el defensa i l'ha tret, perfecte. Moment per a les Torres. Sí. Vaig a preguntar-te com es diu bote pronto. En València, no, no. Estàs clavant massa xarco, avui. Salva Martí. José Vicenç, com és bote pronto en valencià? Bote pront? Bueno, deixem així, millor. Salva Martí, a falta de Nico Chaffer, és Salva Martí el que s'encarrega del córner per part del Club de Futbol Gandia, el primer que es llança des d'este costat, marca jugada, el jugador de Ròtova, directament al cor de l'àrea, anava per a Guerrero, per a la defensa de la Unió Esportiva Tavernes, la defensa Rocheta, que despeja el baló, per a que Gorcha, com a lateral, en este moment, saben que si va amb balón lateral d'avui, baixa el baló, li cau la Ivan Malón, que la pentinava, en este cas per a Francesc Vidal, però la jugada no té fruits, no dona fruits, i és el Tavernes el que des de darrere intenta construir. Vicent Talens, que a nivell defensiu està molt bé, a pesar de que el gol, com bé dèiem, havia vingut per aquesta banda. Jugava amb Jorge Seral, que la baixava per a Edu. Finalment li cau el baló a Botu. I Gorcha, que està molt atent, intentava llevar-li-la. Palomares amb Edu. Edu amb David. Este pensava, no sé si s'ha dormit Jorge Seral o què ha passat. Francesc, estava reclamant falta. Carles diu que l'agarren, que no arriba perquè l'agarren. Jo crec que és molt lleu. Si hi ha alguna no pots pitar-hi un penal, jo crec. No, ell amunt crec que era fora de l'àrea. Però... Ui. Això no acaba bé.
Finalment, balon per a Alfon, perillós sempre Alfon en tres quarts de camp, és Carles Estruc des de fora, llançament molt, molt, molt fluixet, mal golpejat, mal impactat amb el baló, és porteria per al Club de Futbol Gandia, porteria per a Vicent Puig. Està a l'Alta Verne, sí que altra vegada un poquet insegur, és el que parlàvem, Alfon i Botu quan apareixen no tenen tampoc alternatives per a fer els passes, els smarts de la gent de dalt tampoc arriben, Carles ho intenta un poc més, però realment no estaven fluidesa en el joc i està notant molt l'equip ballent. Bueno, tenim un oient que ens diu que a vot de pronto es diu a vot aviat. Moltes gràcies, Pepe Gomar. A vot aviat. Ui. Bueno, cuidado, eixa... Intentava refer-se d'aquella forma falta, claríssima, jo crec. Sí, tarxeta. Tarxeta, evident. Tarxeta molt clara per a Víctor Sánchez. Víctor Sánchez, primera del Gandia. Bueno, repetís, gràcies, Pepe Gomar, per estar atent també a la retransmissió per Telesafor i contar-nos que a vote pronto és a vot aviat. Te las voy a hacer. Te lo sentí, la verdad que sí. Y había que pensar un poquet. Pero... A bote pronto. A bote pronto ya acabemos. Compte amb esta falta que un gol ara significaria un gol psicològic per al Tavernes. Crec que és David, no? No, és Edu. És Edu el que farà traurà la banda, la falta, perdó, des de la costat esquerre del camp, directament per a Álvaro, molt baixeta. Intenta fer el retruc també de nou al centre de l'àrea gran. Alça la bandera de l'assistent, fora el joc. Andrés García Jimeno, assistent de la banda d'enfront, no? De la banda de la general. De la general, efectivament. Estem ara mateix al temps complit ja, Temps complit de la primera meitat. I l'àrbitre, no sé si va deixar traure o no, sí, sembla que sí, veurem... Sí, crec que un minutet segur. Un minutet més, no? Donarà, es Botu, el que rematava de cap directament fora. Els jugadors no corren massa, es veuen... L'àrbitre estava mirant-se el rellotge. Sembla que deixarà traure la banda i que veurem què passa. Està mirant el rellotge sense parar l'àrbitre, diguem, ja, una més i té ja acabem. Té ganes d'anar a la banqueta. Jo crec que sí, eh? Uf, s'emportava el baló en la mà, sí, Carles Estruc. És que ha sigut molt descarat, eh? Molt descarat. Molt clar, Carles. Està igual que la... Mira, va pitar el final. Ni trauen, deixem-ho estar. Final de la primera meitat, 45 minuts complits, 1-0 per al Club de Futbol Gandia. Recorden, gol de David Saugar en el minut 15. Eixa internada amb combinació de Salva Martí, el de Rotova, per a que David Saugar anotara el gol per davant de Xumi, que no podia arribar, que era impossible per al porter de la Unió Esportiva Tavernes. Nosaltres anem a descansar un poquet, a descansar la veu. Tornem quan els jugadors regressen al terreny de joc d'ací 5 minutets. Fins ara. Ahí tenen el terreny de joc, el Guillermo Lagüe, a puntets estem, ja estan els jugadors de la Unió Esportiva Tavernes en la gespa del Guillermo Lagüe, i tenen repeticions de la primera meitat. Eixa és l'ocasió de Gorxa a 6 minuts de l'inici del partit. També eixe moment de Guerrero, que finalment crec recordar que han pitat fora de joc. I ahí tenen el gol de David Saugar als 15 minuts. Eixe passe perfectíssim de Salva Martí del de Rótova, per a que Saugar anotara a plaer el 1-0, marcador que tenim ara mateix en el Lluminós. Jesús Moratal, José Sousa, conteu-me com heu vist, què penseu de la primera meitat?
Bé, jo, el que estem comentant al llarg de tota la primera part, no? Crec que el que ha tingut més ocasions o el que ha estat millor posicionat ha sigut el Gandia. De fet, bueno, jo tinc que anotar alguna de Gorxa en la primera part, en el minut 6, que al igual que Saugar ha fet per la banda esquerra en el gol, pues Gorxa s'ha despenjat del centre del canvi i ha arribat a la frontal ja, i bueno, ha tingut una ocasió clara, i després la del gol. Però no està siguent, va ser el meu punt de vista, un partit en el que els porters estiguen treballant massa. De fet, Vicent Puig crec que no ha tingut que intervenir en cap jugada, i Xumi pràcticament tampoc, perquè l'única que ha tingut que replegar pràcticament, sí, la de Gorxa, i pràcticament la del gol, no? Per tant, és un partit molt, comentàvem abans en alguns aficionats, molt de promoció, no? Molt de poques ocasions, en por o en respecte un equip amb l'altre, no? Sense soltar-se massa, i bueno, pues un partit típic de promoció. José, ¿tú cómo has visto estos primeros 45 minutos? Sí, un partit, pues, el que diu Jesús, un partit molt tancat, molt de promoció. Al final es nota que ja estem en les jornades finals i que els equips es juguen la vida. En el cas de Gandia, del Gandia pot ser que no se la jugui tant, quan ja va començar la segona part. Però jo, sobretot, el que estic trobant a faltar és un poc més d'atreviment per part del Tavernes, que a base de dubtar després de rebre els gols i demés, després de rebre el gol i demés, perdoneu, no està plantant-se en el partit conforme toca. Ha entrat Adrià Salom en el Tavernes. Se va veu ahí, Ahí se sentía. Pero no saben, a ver, quizá. No saben por qué. Se sentía al presidente del Club de Fútbol Gandia. Entrat Adrià Salom per part de la Unió Esportiva Tavernes amb l'11 a la samarreta. Pot ser Edu. Sembla que Edu no està. Sí, Edu o Héctor? Héctor sí que està. Héctor està allà. És el lateral. Edu amb el 8 és el que no està. I, per tant, és el canvi que fa Edu Revert, posant a Adrià Salom en el equip, en el primer equip de la Unió Esportiva Tavernes. Arranca la segona meitat, primers segons del partit de la segona meitat. Estem en el Guillermo Lau, recorden, 1-0 per part del Club de Futbol Gandia. En el minut 16, 15-16 de David Saugar, i l'ha marxat entre els cables i històries. Intenta parlar, però no sé fer dues coses alhora, Jesús. Està complicat. És lo que hi ha. Però bueno, dèiem. Sí, sembla que el Tavernes va tirar un poquet més la resta pel partit. A veure si és veritat, a veure quant dura. Per cert, Adrià Salom, que ha entrat, un jugador de moltíssima qualitat, sí. Cantera del Llevant. Un jugador que de superior categoria, com tants que té aquest Tavernes. Sembla que la posició del jugador que acaba d'entrar, com dèiem, de Salom, deixa totalment en punta, pràcticament soles, a Jorge Seral. I es mantenen en les bandes, i això sí, Carles i David, encara que David té el timbre al centre, i Salom és un jugador de banda, sí. De banda sí o sí, no? És un futbolista, clar. És un extrem clàssic, i bueno, i està ocupant aquesta posició de banda esquerra. I David Alberola ha caigut al centre. Ha caigut per dins, sí. I Carles Estru, pues, troba el de banda dreta. No? Veurem com li funciona aquesta nova estratègia a l'equip comandat a la banqueta per Edu Revert i també per Nacho Soler, molt estimats també en esta casa. Per cert, que m'arriben resultats. Veieu que ha hagut ahir un enfrontament. Groga Òscar. Òscar, sí. Que Òscar no fa prisioners habitualment. Òscar Bertó, quarta targeta del partit. Dos per a cada equip. Héctor i Edu pel Tavernes, Víctor i Òscar per el Club de Futbol Gandia. I dèiem... que tenim resultats ja que ens arriben també de altres partits que estan disputant-se en aquest moment. A la mitja part, partits que sobretot tenen relació amb el que puga passar amb els equips de la nostra comarca. El Ontinyent, que continua perdent 1-0 front al Xàbia, i un altre partit que també té incidència en els nostres, eixe partit directe entre el Pedreguer i el Contestano, doncs bé, va guanyant 2-0 el Pedreguer. Per tant, porta molt i baix. Cuidado el Gorxa. Uf, que bé, Xumi. La vaselina, que no arribava a ser 100% efectiva. Xumi la parava molt bé, però cuidado que estigui David Saugar una vegada més dins de l'àrea gran.
Que Chu, ha pillat a Chumi o no té que pillar mai un porter, que és a mitja eixida. Però bueno, Gorche no ha pogut fer la vaselina molt, molt clara i ha pogut treure la mà a Chumi i parar-la. És de les poques vegades que Gorche no fa algo perfecte, ho fa el 90%. Sí. I és notícia, en este cas. És Òscar Bertó jugant amb Salva Martí. Este intenta baixar el baló, que aconsegueix. Combina amb Álvaro. Álvaro veia amb Guerrero per la dreta i així ho fa. Alça el cap, xuta directament a porteria. Semblava que tenia Francesc per davant, però... Però els davanters és el que tenen, que quan veuen els tres pals, pues, fijen la mirada ahí. I, bueno. Està queixant-se Adrià Fernández, eh? Sí, perquè tenia millors opcions. Però bueno, dèiem... els davanters hi ha que exigir-li que tiren a porta, si no fan gols, i el que han de fer és gol. Sí. Després ens queixem moltes vegades. És que no està xutant. Mira, Xumi ha fet una tonteria, que es tira el baló fort i ha rebotat. Fort, però que rebota. Sí, i s'ha jugat la groga, perquè ha anat contra la grada el baló i quasi pega una persona. Ui, Seral, ni a mirar baló. No ni mirava, anava directament. Cuidao, Seral, que intentava jugar amb Salom i és fora de joc. És fora de joc. Alçat el banderí. Jo crec que sí que era, jo crec que sí que era. Ja ha creat més perill Adrià Salom en dos o tres jugades que tot el Tavernes en la primera part. És un jugador que partint des de la banda és molt vertical i va perpendicular buscant sempre àrea, no? Per tant, aquesta jugada que li ha guanyat l'esquena, en fora de xoc, afortunadament per a Gandia i desafortunadament per a ells, però bueno, però era prou clara. Primers minuts de la segona meitat amb ocasions per part dels dos costats i llançament des de fora sense perill, això cert, de Guerrero. Esta jugada ja invalidada per fora de joc d'Adrià Salom. Primera ocasió claríssima també, encara que, com dic, invalidada per al davanter que acaba d'entrar al terreny de joc. Anem en compte, i Francesc Vidal, que és molt ràpid i molt listo, però Xumi i la defensa Rogeta estaven també molt atents. Quan l'aire, jo crec que li ha jugat ara la mala passada, perquè l'aire ara va en direcció a la porteria de Xumi, sí. De Xumi, i ha fet que es ralentís ara, i a Jorge Seral se veu que l'ha pillat a contrapeu. Álvaro, per la banda dreta, endinsant-se cap a dins, jugant amb Guerreros, no arribant a connectar a la perfecció, i és... Baló alt, molt alt, que finalment controla Héctor Palomares de la Unió Esportiva Tavernes. I el que estava dient, va guanyant 2-0 el Pedreguer, cosa que el posaria en 26 punts per 25 del Contestano, i la Font està en 31. Molt bé. Molt bona posició per a la Font. M'alegre també per el Pedreguer, perquè l'entrenador és un bon amic meu, que és Suso Monzó de la Font. Sí, exacte. I m'alegre per ell també. Suso, un gran amic també d'esta casa i saforenc, com bé dius, de la Font. Cuidado, en Carles Ectrú de la banda dreta, centrant al cor de l'àrea. I Malón despejant, es queixava... La centrada molt plana, molt difícil de rematar. Víctor semblava que li ha pegat en la cara a Jorge Serà. Es queixava d'una colzada, sí. Però s'ha queixat, però tampoc ha estat insistint com si no hi hagués un demà. No, ahí tenim... Mira, sí que és de veres, sí, que li toca un poc la cara. Bra, sí, però tampoc està ni mirant-lo. Pensa que és un més instint de protecció. No que... hi ha intencionalitat, jo no, crec. No. Bueno, però avui dia és àrbitre. Sí, n'hi ha alguns que aquesta jugada te la poden pitar com a penal, bé, i n'hi ha alguns que no. Avui dia els criteris arbitrals estan un poquet... Gorche a defensa del baló. Semblava que li arribava a Salva, però no sé si finalment el baló li cau a David Saugar. Este jugant amb Òscar Bertó. De nou combinant amb Salva, però massa llarga, Òscar. No ho ha fet massa bé. Demana disculpes a Álvaro i al propi Salva Martí, perquè no ha sigut molt intel·ligent aquesta situació. Raro també en Òscar Bertó, que ho fa pràcticament tot bé també. Sí, sí. Discutint en línia amb el capità del Tavernes. David. Forma part també, no?, del partit, sí, això. Sí. Bueno, els jugadors, evidentment, saben el que estan jugant-se, sobretot des del Tavernes, i bueno, qualsevol decisió arbitral que no els favorisca, pues, pensen que, pues, això, que no s'ha acertada, no? Cuidado, la grada de Mayol, menys mal que no hi havia ningú per al benefici del Club de Futbol Gandia. Que no hi havia ningú del Tavernes, perquè s'ha equivocat a Erasmus. Sembla que no ha calculat bé on estava el baló. I se li ha anat directament, li ha passat per baix directament. És banda per a la Unió Esportiva Tavernes. És Vicent Alens. Traguent per a Alfon. Alfon centrant, perillós, Malón, molt, molt atent com sempre.
amb Guerrero, este finalment sembla que li pot caure el valor a Salva Martí, finalment és el Tavernes el que manté la posició, que ve Alfon amb molt bé, David, molt bé ara. David amb Adrià Salom que intenta fer-se l'aix, sol, se'n va de Ivan Malón, cuidao l'errada defensiva, finalment Vicent Puig, que acaba fent-se amb l'esfèric. Pita falta, crec que pita falta. Sí. No, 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 fet... no, perquè ha parat el xoc. No havia pita falta perquè ha parat el xoc. S'ha fet mal Puig. Sí. També comença a aparèixer Alfon en el Tavernes, sí, comença el Tavernes a crear perill. El Tavernes està fent el que sembla, el que jo, baix el meu punt de vista, crec que devia haver fet des del principi, és a dir, intentar que participin els futbolistes de dins. Ara en Adrià Salom, que partint de la banda se tira cap a dins i, té molt, i està més en contacte amb el valor i està arribant en més claritat. De fet, en els primers 5 minuts de la, 10 minuts d'esta segona, part, ha fet més pràcticament que tota la primera part. No? Ahí veien a Ivan Martínez, el fisio del Club de Futbol Gandia, anant a atendre a Vicent Puig. Males notícies serien que també es lesionava el segon porter, en este cas, del conjunt blanc i blau, encara que Gavi és un porter de garanties, però no deixa de ser un porter juvenil. Sí, sí. Quina sort té el Gandia de tindre esta generació juvenil. Uf, que locura, sí, sí. Han tornat a guanyar este cap de setmana, eh? Sí, sí. Tres punts més per al juvenil del Club de Futbol Gandia, que li queden quatre finals per a poder intentar estar entre... Bueno, ser l'equip, el millor primer de la preferent, d'entre els cinc primers, l'ideal seria ser el millor per a tindre l'ascens directe a categoria nacional. Una categoria que és per història on li pertoca estar al Club de Futbol Gandia juvenil. Sí. Sí, perquè bueno, és una categoria ja important, no? Primer regional és una bona categoria, però bueno, evidentment el club està en una situació que el juvenil per anar bé hauria d'estar en aquesta categoria nacional i bueno, i evidentment el primer equip en tercera divisió seria una temporada redona, no? Comentaven els experts de les categories inferiors que és més difícil l'ascens de preferent a nacional. Sí. Que de nacional a divisió d'honor. Sempre salvant les distàncies, no? Sí, però, sí, però... sí, jo te diré per què. Perquè n'hi ha molts filials, sí. Clar, molt bé. Que no poden pujar a divisió d'honor perquè ja tenen un altre equip. Per tant, n'hi ha vegades que queden quart o cinquè, pots optar això. Sí, sí, hi ha equips que queden, i això ho sé de bona tinta, que queden octaus. Sí. Han pujat. Sí, sí, sí. Clar, tenen per davant tots, sí, els equips filials que no poden ascendre. Que no poden pujar perquè tenen, són els Bs que tenen el salt en aquesta categoria. Per tant, és més fàcil, sí. Com s'ha sentit l'esfèric al golpejar el peu Javi Mayol, que era el que donava el gol, per cert, en l'anada, el partit de la setmana passada front a la Nucía. Després d'un córner. I el Xavi, que per ara sembla que li està guanyant a l'Ontinyent, un Xavi que la setmana passada va perdre 3-0 en el Municipal Baller. Sí, això sí. Demostra la igualtat que n'hi ha en tots els partits i contra tots els rivals. Eh? Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí, està, la veritat és que és una temporada d'equips molt igualats, tant per dalt com per baix, sí. No? Mira que bé. Cuidado Álvaro ahí, per davant la dreta, intentant la retallada per davant de la defensa, Rogeta, finalment serà córner. Salom molt bé en la cobertura, Héctor, sí. Palomares en este cas. Sembla el primer córner per al Gandia, no? En esta segona part, sí. La segona part és possible, sí. La primera part n'hi ha hagut algun. Sí, sí. Estem en el 56. Serà Salva Martí l'encarregat de traure el córner des de la banda dreta. Dreta, perdó. Ja no sabem on estem, Jesús. Per la banda, per la banda dreta. I això que ni no n'hi havia falla ni res. No, va ser tot molt tranquil. Salva Martí molt baixet, intentant combinar en Francesc Vidal. Ara estem, el valor que s'ha anat a la piscina. Ara estem de Setmana Santa, de reflexió. De reflexió i de... No, però sí que hem tingut un cap de setmana, estem tenint un cap de setmana molt intens. Ahir ens van desplaçar fins al Cantarilla per a viure en directe allí in situ, en la població murciana, eixe partit entre el Jairis i l'Unís pel Bàsquet Gandia, llàstima de la derrota gandiana. Sí. Però ens van desplaçar fins allí, la veritat que molt bé, però vam arribar tard i esta matí hem fet el directe del diumenge de Rams. Excuses. Sí, Marc, sembla això, eh? I pues així estem. Sense parar, ja saben que som multiusos. Que si vols un directe de falles. Igual la falla. Igual te planta una falla que te comenta igual te, com és, igual te frio un botó que te cosa un huevo, no? No, que te cosa un huevo no ho digues. Estem en este partit. Club de Futbol Gandia contra el Tavernes.
Si parlem d'altres coses és que no hi ha massa futbol, eh? No, la veritat és que ha decaigut un poquet el partit en quant a intensitat i... Molt menys ritme. Sí, més centrocampisme, més... i poques... De fet, la primera part ja ha sigut prou de centrocampisme, amb poques jugades en les àrees, amb poques intervencions del porter, que per a l'aficionat és el que més els agrada, però que als entrenadors no els agrada tant, no? Als entrenadors els agrada més partits més estructurats, més controlats, en poques ocasions, però jo reconec que per a l'aficionat al futbol pues, li interessa veure activitat, no? Allà està Víctor Sánchez per damunt del gegant de Jorge Seral. Mira que és difícil pujar-te per damunt de Jorge Seral. És banda per al Tavernes, després del despeje de Malón. Sembla que... Més, pot ser més el Tavernes que el Gandia, però el partit necessita algun canvi, algú que entre en ganes de sacsejar un poquet l'arbre, no? A veure si cau algun fruit. Sí. Per part del Gandia, del club de futbol Gandia, cert és que, a no ser que hi hagi una ocasió aixina estranya, està tranquil, dins sí. el que camp, no? Sí, sí. Ha hagut alguna sí. ocasió puntual, però el tot el perill, va guanyant... El Tavernes, Edu Reber ho ha intentat en la incursió de Salom, en el descans. Semblava que vegi bé. Sembla que així bé, sí, i de fet, les ocasions més clares han estat ara pel Tavernes. Però bueno, ara mateix sí que portem 5 o 6 minuts que ha decaigut prou el partit. Estem en el 59-60, pràcticament una hora de partit. Ferrandi sí que té a tota la banqueta fent exercicis sí, tots, d'escalfament. Estan tots, sí, completament sol tots. Sol ser habitual. Mira, el Tavernes sembla que va fer un canvi. Sí, va entrar Solet. Sí. Entrarà en breus moments al terreny de joc. Ja ho reclama el seu delegat, el delegat de la Unió Esportiva Tavernes. En quant l'àrbitre es dona compte, pues, permetrà... Està dient-li. Vete al canvi, va. Sí. Ja sabem, pues veurem... a mi m'agrada molt interpretar les paraules. Carles Estru, que és sí, el que... Sí. Podríem dir posició per posició. Sí, no? Sí. Solé també... A lo millor entrarà un poc més cap a dins. Un jugador que també ha jugat alguna vegada, si no recordo mal, de lateral, però bueno, és una posició d'interior i no sé si serà sí, Vicent el que anirà a la... No, és Solé no, el que va sí. per davant de Vicent Alens i bueno, i a veure si li dona un tall semblant al de Salom però per l'altra banda, no? Per tant, a veure si li dona aquesta profunditat que necessita el Tavernes per a generar aquesta ocasió que li dona la igualada, no? Al partit. Pues reclamava ahir, semblava una falta David Alberola que no ha vist completament ningú més que el propi ara jugador. Sí. I ara cuidava ahir Guerrero. Davant de la porteria, intentant controlar, jugant amb Álvaro, finalment Ferrando molt atent, llevant el perill de la porteria, Rogeta, de la porteria defensada per Xumi, però encara el valor està en moviment, és Guerrero el que lluita en Ferrando, xoc, i finalment és fora de joc. Deia ara sí perquè semblava que per fi s'havia pogut desestructurar una de les dues defenses, que en tot el partit encara no havia passat. Sí. És que també jo crec que el factor climatològic del vent està influint en això, perquè aquests balons llargs que voten, que vota dos o tres vegades i no saps si va cap ací o cap allà, és que el vent està d'alguna manera influint en aquest tipus de balons. Mare meu, Alfon. Molta qualitat. Eh? Sí. Boníssim. Molt veterà, però que són 37 anys els que té Alfon. Sí. Sona. Molta qualitat. La preferent està Salom. Plena. Alfon, que semblava que sempre jugava amb el seu germà. Sempre. Jo s'ha conegut sempre els dos jugadors. En el Torrent sempre. Estava fa dues temporades. En tots els equips han estat. En Gandia han jugat en la Unió Esportiva Tavernes. Des de Villalonga, crec que són naturals d'allí, des que jugaven... Sempre han jugat els dos bessons. Està la preferent d'ella plena d'aquest tipus de jugadors, més veterans, més... però que estan ahí, en els últims anys de futbol, però en altres grups, per exemple, estan Coque i Edu López en el Carcaixent. Uh-huh. Són Edu López, jugadors... Edu López, un mític, també. Sí, vaig ser, molt decisiu. Consideren ell en el Cira i molt, molt bon futbolista. Sí. Avui, per exemple, ha fet el gol de la victòria del seu equip. A valor parat és espectacular. Sí. I al final són jugadors que en aquestes categories poden ser molt decisius sí. perquè al final la veterania fa de desencaixar partits moltes vegades. Sí, així és. Valor parat per al Tavernes. Sembla que el Gandia va menjar també la banqueta. Sí, van... Va Pere Marco, crec que va entrar. Sembla que entrarà.
Me imagino que per uno dels dos de dalt, o bé Francesc o bé Guerrero. Sí, estan... Jo a Francesc fa rato que no el mencionem, crec que pot ser que siga el jugador seleccionat. Però Marco, que no oblidem, que ja ha marcat front al Racing Algemesí el primer gol de la seva carrera com a jugador del primer equip del Club de Futbol Gandia i ja també ha debutat com a titular la setmana passada front a la Nucía en un partit molt complicat en el que Adrià Fernández va decidir donar-li aquesta gran oportunitat al juvenil del Club de Futbol Gandia que, no oblidem, és el màxim anotador del juvenil, molt prop de ser Pichichi també del seu grup. No sé si són 20, 27 o 28 gols que porta. Que la pedrera, que la base del Club de Futbol Gandia vaig generant, traguen futbolistes. Que són molts, eh? Sí. Avui són sols Gavi i Pere Marcos, que estan convocats, no, però Jorge, Marc Moya, Pericàs, són molts els jugadors Vicent. Sí, Vicent. Ho coneixen tots per Vicent. Exacte. Sí, Òscar Bertó, que no sap massa bé si donar-li la salva a Martí o seguir. Al final s'ha quedat ell amb el baló i Solet crec que ha sigut el que ha desbaratat la jugada d'atac. Vicent Talens, que la despeja per a llevar-se problemes de damunt. Semblava que no havia eixit, eh? Jo crec que Mayol no sabia que havia eixit o ha fet com que si no sabera que havia eixit... Té més pinta d'això, eh? Va entrar Pere, ja veurem per quin dels dos davanters. Quin davanter és el que finalment eix del terreny de joc. Està Francesc Vidal fent-se un poc el loco, però crec... Ho veurem, bueno, no sabem. Sí, allunyant-se un poc, no?, de... A Guerrero l'he vist molt més actiu. Sí, sí. Es veu que no tenim... No funciona... Ah, millor... Està cridant a Guerrero, eh? Sí, doncs pues és Guerrero, que el està llevant-se la muñequera. Baixi, es veu que no funciona el lluminós, l'habitual que solen posar per als canvis. No sabem massa bé per què, però si tota la temporada recordo que sí que tenia gent. S'haurà quedat a Piller o alguna cosa, no? Bueno, i és canvi natural, també, posició per posició, com dèiem. Guerrero, que no ha fet mal partit, ha estat molt actiu. No, ha estat molt treballador. Bueno, pues lo que, imagina que li haurà dit Adrià, i és que incomode tot el possible sí. davanters, que pressione l'eixida de valor, incomode l'eixida fàcil del Taverna, o el desplaçament fàcil de centrals, i que, bueno, que en el valor llarg es disputara, per haver ell o Francesc baixar algun balonet, pues és lo que han intentat fer. Intentava controlar el baló Álvaro amb Salom. Finalment és Álvaro el que se l'emporta, combinant amb Gorxa. Molt bé, dins de l'àrea, centrada. Gorxa, que apareix per tots els costats. Sempre, on mires està Gorxa. Igual que juga en el centre, en la banda, i sempre apareix per on té que aparèixer. Vamos. És córner per al Club de Futbol Gandia. Estan ahí buscant ja la jugada habitual. No, mira, sembla que és Mayol el que va treure ara mateix. És raro que un central vagi a treure de córner. Quan és un dels que va bé per dalt, eh? Clar, és el que anava a dir-te, Mayol, que és alt. Segurament que tindrà alguna jugada... No, perquè veiem que habitualment fan una a la frontal en Gorxa, que enganxa de voler, però Gorxa està retrasant-se massa. No crec que vagi a... No, però Mayol és a valor parat. Sí, és bo, també. Sí, molt bé. Té bon golpeig. Sí, sí. Anava a Gorxa, però... Però l'han vist i han decidit canviar. Directament anava al cap d'Òscar, de Víctor, perdó. I Xumi molt bé despejant. I Gorxa molt bé. És una autèntica locura, sí, lo de Gorxa, molt bé. És un futbolista a tindre en compte, eh? A tindre en compte. Cuidado ahí, semblava que arribava el baló a Pere Marco. I Gorxa, que llevat de porter, pots posar-lo on vulguis. Sí, sí, sí. I ja t'he dit que ho fa bé en totes les posicions. I segurament de porter també ho faria bé. Segur. Ahí està Solet, però el Víctor, Saugar, perdó, ha defensat molt bé. Mira quina qualitat té Pere Marco amb la tranquil·litat en la que s'ha defès de David Alberola. Ui, Álvaro. Molt diferent d'Álvaro, en aquest cas. Ui, Álvaro. Malón, per davant de Solet, de Salom, perdó. Ahí està, sentim els crits. No sé si Alfon està donant un recital de jugar al primer toc. I d'experiència, eh? D'experiència. Sí. Està sent un autèntic espectacle. És la qualitat, diguem, també, d'Alfon, no? El saber estar, ara mateix amb valor caigut de dalt, que li guanya la posició i en quant nota el contacte, pues provoca la falta. Era un valor difícil de controlar, però bueno, pues traca una falta. No, quan arribes a certa edat has de reduir els quilòmetres que corres i suplir-los amb intel·ligència i experiència. Sí. I Alfon ho farà perfecció. Cuidado, arribava perfectament, Saugar el despejava i finalment demanen fora de joc. El despeje de Saugar, molt intel·ligent, perquè semblava que li caia el baló a... Anava molt bé, Que és... Palomares. Palomares, que havia pujat a... Sí. A rematar aquesta falta. Altre molt bon futbolista, Palomares. Sí, bueno, avui ara mateix n'hi ha 22 bons futbolistes. Sí, exacte, és que de qualsevol que mires pots dir bones paraules de tots.
Cadascú amb les seues qualitats. Ahí està, mira, Álvaro, el que no fa res. Mare meva, no para tampoc. Un altre. Ahí està Álvaro, jugant amb malón. Intentàvem fer la combinada per la banda. Mira, tu com has recuperat el baló. Que bé ho ha fet Álvaro, és Salva Martí. Este amb Francesc Vidal. Espai per davant, llançament directament a porteria. I gol de Pere Marco, fora de xoc. Semblava que era el segon, que Pere Marco anotava el seu segon gol de la història en el primer equip i que era el segon d'este marcador, però fora de xoc. Reclama Francesc Vidal. La jugada, el que ha fet Álvaro, és un exemple de... Això n'hi hauria que posar en totes les escoles de futbol, als xiquets, perquè vegin que quan desperta el baló, no t'oblides d'ell, hi ha que seguir. Llàstima, eixe fora de joc per al Club de Futbol Gandia. Semblava que podia ser el segon del marcador per a posar terra de per mig. Però, finalment, gol anul·lat. Que bé li fa una grada d'animació a un camp. Sí. Des de la sala de bar, a veure què ens diuen si és fora de joc o no. No sé si fiar, de la sala de bar. La sala de bar. Diuen que molt dubtós, eh? Estarà enverenat. Sí que és veritat que sembla que Pere partia un peliu per davant de la defensa. Bueno, cuidado ahí, en Francesc Vidal, que d'esquena és molt bo, eh? Perdona, José. Sí. Finalment és porteria. Des d'ací hem vist la posició prou avançada i prou còmoda, que ens dona a pensar que pugui ser que... Però bueno, és que la posició que estem no podem veure realment. També t'he dit que llevat de Francesc, que sempre ho reclama tot, no reclama ningú. Tampoc ha hagut una reclamació boja de ningú jugador. De fet, el propi Pere com que s'ha resignat al que ha donat l'àrbitre i ja està. Ahí estem, Pere Marco. Des que ha entrat. Que qualitat que té Pere Marco, eh? Mira com intentava donar-li, en este cas, a Francesc Vidal. Finalment sí que li cau ahí, que es pega la volta. Llançament directament a porteria. Rebutja en la defensa Roget. Ara és Salva Martí. En este cas, intentant refer-se de tot, sembla que pot amb uns i els altres. Finalment despeja el baló. Ui, ara, quant d'espai. Palomares i espai per davant, per al Tavernes. És Salom, que li arribava el baló de David Alberola. Alça el cap tranquil·lament, sembla que té a Solet per l'altra banda, però finalment continuem en la banda esquerra. El balanç defensiu del Gandia ha estat prou bé. Espectacular, sí. Molt bé, sí, perquè la contra era... Salom, jugant amb David Alberola. Malón, molt atent, sempre. Intentava reclamar-s'hi alguna cosa, no? Reclamem mans, sí, però no... Però bueno, tampoc s'ha reclamat en excés. Cuidao que les despeges, sembla que no funciona ningú. I aquesta combinació és molt, molt complicada. Fora de joc. Semblava de voto, però no l'havien alçat. No, perquè no toca el baló. I sí, de la posició, però no participava en el baló. Si havia entrat un altre darrere, estava habilitat. Semblava falta de Palomares. Sentíem algun improperi per part de la banda. Ojo, l'espai. Cuidava ahí en Salom. Es fa molt bé de Víctor. Continua avançant. Diuen que res, que Òscar no ha tocat baló. I cuidado, perquè la contra semblava bona, però el passe no era... Una massa mil·limetrat d'Òscar Bertó. Xumi anava a liar-la. Sí, ja estava liar-la. Anava a liar-la. Estava desubicat, fora de lloc completament. Sí. Malón. Baixa el baló, Álvaro. La segona vegada que li passa això a Xumi. Sí, que l'ha pillat a mitja eixida, sí. Gorxa. Bueno, està en la defensa molt avançada, per tant, té que estar en una posició molt avançada, també. Sí. I això... Però, ojito lo que acaba de fer Òscar Bertó, que autèntica barbaritat. La ruleta i el control que ha fet Òscar Bertó, que combina amb Salva Martí. Esta jugada és de les que ha d'acabar en gol per a poder posar-la des del principi. Salva Martí amb Álvaro, que bé ho ha fet. Llançament directament a porteria i Xumi. Espectacular jugada. Molt fluixet el llançament d'Álvaro. Intentava col·locar, no li ha eixit a la perfecció com ell esperava, però jugada des del principi, des que li arribava Òscar Bertó. La veritat que molt, molt, molt bé el Club de Futbol Gandia. Un poc més de força per part d'Álvaro, és el que ha faltat. Sí, però la jugada molt bé, l'eixida de baló d'Òscar en aquesta ruleta que tu mencionaves, defensa pràcticament atravessant tot el mig del camp en conducció, assistint bé a Salva Martí, que ha fet unes jugades que li agraden d'ell, partint de la posició de banda. M'ha recordat en algun moment ahir Òscar Bertó a Busquets, moltes vegades ahir amagant el baló. I després Salva Martí tancant cap a dins, buscant-se la seva posició de gama dreta per a tirar, i assistint bé a Álvaro, que finalment ha disparat fluix, però bé, la jugada molt bé. Molt xula. Són d'eixes que després agarres el vídeo de YouTube, perquè saben que pugen més vídeos a YouTube, te la retalles i la poses a Instagram. I la poses al seu perfil.
si el Tavernes un poc més estirat, sí que ja ha d'intentar-ho, però ara és quan el Gandia té que aprofitar, té que intentar aprofitar-ho. Sembla que l'entrada de Pere Marco ha donat aquesta frescura que dèiem, no? Sí, sí. Faltava això, un poc més d'intensitat en la part alta, en la part de davantera. Va entrar Fran en el Tavernes. Va entrar un dels jugadors juvenils. Se retira Héctor Palomares, sí. Lateral esquerre. A veure si ocupa... Jo crec que va, igual va posicionar-se entre centrals. 4-4-2, li estava assenyalant a sí, a un pues, company. Doncs pues jo crec que va posicionar-se quasi entre centrals. No, està... És solet, despejant. El que ocupa la posició de lateral en este cas va ser... S'ha quedat Fran molt, molt dalt, evidentment, en la posició sí. Junt a Salom i a Edu, i a David, perdó. Sí, i estan jugant entre els darrere, ara que seran Vicent... Sí. Mm-hmm. Sí. Vicent, Palomares, Palomares i Fernando. És més, Fernando, que estava tot el rato com a central dret, s'ha anat a l'esquerra. A l'esquerra, i estan jugant en aquesta posició de tres centrals i dos laterals més llargs en este cas, que el jugador este Salom en banda esquerra. Solet, m'imagino que baixarà molt, no? Sí, tot el carril, els dos carrils, un per Solet i l'altre per a... Salom, perdó. Intentava jugar el primer baló de Fran, però Mayol té molta, molta, molta qualitat. També Fran en posició de davanter, pràcticament. Sí, el que veu, ha fet Gorcha. Sí, estava assenyalant de l'avantatge. Perdona, Marc. No, tranquil, és Álvaro. Intentant combinar molt llarg amb Francesc Vidal. A veure si arriba, finalment sembla que sí. Control de cap, es posa davant de la porteria. Finalment ha pitat mans. Segon gol de Pere Marco, que no val. Ha pitat mans. Molt bona jugada una vegada més. Álvaro, molt llarg per a Francesc Vidal. S'ha partit el Gandia. Mira, les mans. Sí, ahir veiem la repetició. On és Fran? Fran en Salom. Salom alçant el cap, intentant centrar, però entre Gorcha i Malón, la veritat que ho tenia complicat. I efectivament així ha sigut córner per al Club de Futbol Gandia. Pensé que és moment de que aparega Seral en el Tavernes. Pensé que ara van a començar a penjar balons, més a la desesperada, a no ser que marquen en esta jugada, i ja pot ser moment per a que aparega el davanter de Carcaixent. El que és evident és que el Tavernes, amb les baixes de Sabater i Talents... Bueno, cuidado en el córner, un segon. Ui, que gol! El córner, gol! Rematado de cap! Carles Ferrando, gol, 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 gol de la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna. Llançament directament de córner per a que rematara a plaer amb un moviment de cap perfecte i espectacular. Carlos Ferrando, que ja sabia el que era anotar en el Guillermo Lagüe en la nostra Copa i que torna a repetir, empat al Tavernes 1-1. Pues, abans ho dic, abans passa. Sí, sí, sí. Estàvem pensant que anaven a intentar bombejar-me els balons i tal, però bueno, ara s'ha igualat. Ara s'ha igualat i ara té el Tavernes un equip més predisposat. Però mira, s'han col·locat altra vegada en 4 darrere. Tornat a passar a la posició de central dret Ferrando. És que... perdona el tall, sí. Jesús. El Tavernes semblava que començava a buscar algo més. El que passa és que no s'acabava d'atrevir a buscar a lo millor l'atac descaradament perquè el Gandia en qualsevol moment li podia fer mal. Li podia fer mal. I quan s'ha estirat un poquet, ha provocat el córner Salom, que ho va fer molt bé. Sí. Dèiem tu i jo, no farà ni 4 minuts, dèiem que estava partit el Gandia i ha arribat el gol del Tavernes. Sí, però ara, a veure, els ballers estaran animats, a veure què passa. Pues ara té el Tavernes, té l'equip en gent més ofensiva, perquè ha anat introduint canvis per a igualar l'equip. Entonces, ara veurem si fa que continuï en aquesta dinàmica o vulgui guardar aquest puntet, que, bueno, que potser per a ells, si dona el resultat que estava donant-se fins ara en Ontinyent, que és que estava guanyant el Xavi en Ontinyent, doncs este puntet no sigui ruïn per a ells. Alfon és un espectacle. És meravellós veure-lo jugar. La gasolina que li puga quedar per a, en la seva carrera, això n'hi ha que esgotar-ho fins al final. Pues intentant, queden 13 minuts més o menys de temps reglamentari, 12 i mig, per al final de l'encontre. Tindran les seves opcions segures dos equips, tant la Unió Esportiva Tavernes com el Club de Futbol Gandia. I van haver canvis, sembla que van entrar Michael i... tant Mike com Nico Schaffer.
mica, sí. Ara sí que és un 4-4-2 descarat del Tavernes. Sí, ha tornat a aquesta posició. El primer minut després del canvi, de l'últim canvi, s'havia col·locat en tres centrals. No sé si, havia, no sé si, si circumstancialment o perquè si no ho havien decidit, però després del gol ha tornat a la posició del 4-4-2 que porta jugant tot el partit. No? I ara pues, en l'entrada de Michael i en l'entrada de Nico Schaffer, pues, el que voldrà Adrià Ferrandis és tindre més control en el centre del camp que havia perdut. No? Ahí estava Jorge Seral des de lluny, rebent el baló des de molt lluny per a que el club de futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes intentaren també tenir les seves opcions. Estem, recorden, en el Guillermo Lagüe vivint este derbi comarcal entre el club de futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes, 1-1, gol en el 15. Compte en l'atac. De Saugar i en el 75 de Carles Ferrando. Cuidado en l'atac per la banda esquerra del Tavernes, intentava llançar directament Fran, que és un juvenil, però que es veu que no s'amilana en la pressió i en el moment important de joc. Intentava fer-ho des de lluny. Finalment, Vicent Puig parava amb tranquil·litat i en dos temps el llançament del juvenil de la Unió Esportiva Tavernes. Tant Franco com Pere Marco deixant clar que és jove, són molt joves, però, sí, però que estan així per a demostrar. N'hi ha que tindre'ls en compte, sí. Sí, sí. Ahí està, això està bé, que les noves generacions comencen a obrir-se pas i obrir-se camí. Sí. Molt important, eh? Sí. Molt important, entre altres coses, per a tindre... Al final, l'equip ha de basar-se en gran mesura també, i més quan vas ascendent, en jugadors incorporats, no? En incorporacions, sí, perquè has d'augmentar la qualitat. Però tindre una pedrera que puga nutrir-te en moments necessaris de jugadors i que a llarg termini siguin, acaben sent jugadors importants i titulars, claro, i això fa que important. En situacions de vaques flaques, diguem, en situacions econòmiques que el club no poden mantenir o firmar futbolistes més importants, pues bueno, poden tirar mà des de la casa, que sempre estarà a un nivell prou alt. També, no? Canvia les dues bandes el club de futbol, sí, Gandia. Tant Salva com Álvaro i entren Nico Schaffer i Mike Thomas. Sí, Mike se'n va a la banda dreta. Però no saben si Nico es col·locarà en banda esquerra. Anem a veure què fa Nico. Igual millor... va perdint. Si no, pareix ser que es col·loca en banda esquerra. Però ara sí, d'inici sí. Però seria més normal o millor que Gorcha ocupara una de les bandes. Ojo, lo que acaba de fer Pere Marco. Pere, que qualitat té Pere Marco. Boníssim, el juvenil del club de futbol Gandia. Però la contra és per a Fran. L'altre juvenil, de juvenil i juvenil. Combinant en Salom. Salom alçant el cap. Combinat en Malón. Però este ha estat, no ha vist massa bé qui tenia prop i finalment li ha donat el valor directament al... No ha sigut una bona centrada. No. Millors minuts possiblement del partit Tavernes, del Tavernes, sí, senyor, que està donant-ho tot. Sí, Salom jugant amb David, amb Palomares, perdó. És que Palomares és un central que estava en posició d'extrem. Ja, però això m'ha confundit. El centre no ha sigut bo perquè no és... Perquè no és la seva... No és l'habitual. No és la seva arma, no? Claro. Com m'agraden a mi els jugadors de mitges baixaetes, de Pere Marco i companyia. Això sempre és distintiu, sí, sí, de qualitat. Bueno, si no pites la primera, has de pitar la segona. Sí, la marca l'assistent. Sí. Però no, al final sembla que ha pitat banda. No, l'assistent, sí, la marca la falta. Sí que l'ha pitat, no? Sí, sí, sí. A veure, jo crec que l'assistent marcava la falta, sí, sí. Bueno, 10 minuts, 9 minuts queden... I targeta grava per a David, pot ser? Sembla que sí, que és David, David Alberola. Quinta targeta del partit. Pot ser una oportunitat. 82, pràcticament. Molt bona per al Gandia. Que s'apare un segon, un moment del partit, però el Gandia crec que va bé, perquè sembla, sí, que ha hagut un moment ahir que, com bé dèieu, s'ha trencat, no, sí, un poc, sí, sí, ha augmentat l'intensitat del Tavernes. I semblava que li estava guanyant en estos minutets, no? La tostada, el Tavernes, el Gandia. Sembla que ara... El Gandia li agrada tindre el partit controlat. Quan no, sí, té el control del partit, patix. Patix perquè és un equip que, pues, pensava que li agrada l'organització i li agrada estar... Schaffer, centra al cor de l'àrea. És valor per al Tavernes, que despejava. Intenta lluitar-lo David Saugar i Víctor Sánchez. I el peuet que té Nico Schaffer, eh? Bueno, va entrar, hem vist gran gols, grans gols. Van entrar dos jugadors més que són... Brines i Ayoce. I Ayoce, repareix Ayoce. No sé si, sí, si... Jo crec que la setmana passada hi va jugar, ja algun, va minut. Jugar algun minut. No? Jo crec que ho fa també per a completar els canvis, perquè potser l'entrada de Brines... Bueno, potser per a... Per reforçar un per poc reforçar, la part. Exacte.
A Jose me imagino que entrará com a extrem per a poder deixar a Nico per el centre, a lo millor. Possiblement, sí, però claro, això... Això farà això que Òscar o Orxa... Òscar o Orxa tindran que ser, i no crec que siga... O a lo millor, no a lo millor Francesc i jugar en un punta només. Molt bé, i, també, sí. I jugar en Pere només, vale. Volem... Com... Posar a Nico per dins, en la posició que estarà Pere Marco, i Pere posar-lo més en punta, no? I Nico, i que siga Jozer el que estiga, ocupa la posició de banda. I d'on eixes errades defensives, és Maloni que intenta desviar, i finalment és Mike Tomàs el que despeja el baló, acaba en el cap de Pere, este per a Mike. Mike pensava que podia fer el passe per a Pere Marco una vegada més, finalment intentava combinar en Nico i no ho ha aconseguit. Molt bon tall de Solet, eh? Baló per al Tavernes, Jay de l'avantatge, que mana el col·legiat, centrada directament per a Jorge Seral, i paradona espectacular una vegada més, molt centrat, cert, és la cabotada de Jorge Seral, però Vicent Puig molt centrat en el que estava passant. Que raro que Seral falli aquest remat, que raro. Sí, perquè el tenia plaer, eh? L'havien deixat lliure de marca i ha rematat a plaer, el que passa que sí que és cert que ha anat molt centrat. Molt centrat, Vicent Puig, que estava ben posicionat. Ben posicionat i ha anat a les mans, doncs ha tret bé. Salom, Salom està sent el protagonista de la segona part. Sí, el Tavernes està molt millor ara, eh? Sí. Li ha vingut molt bé l'entrada al descans de Salom. Jo crec que... Alfon, des de fora. Que l'entrada de Brines ara té que veure un poc per a intentar defensar aquest tipus de situació. Sí, pot ser. Ahí estava, li ha anat directament als peus de Vicent Puig. Molt clara, molt clara. Intenta picar-li-la, pot ser, a lo millor... Hauria d'haver intentat creuar un poquet més. Si creua un poc el pilla contrapeu, segurament que hauria sigut més efectiu, però bueno. És molt raro que hagi fallat aquesta acció. Sí, sí. Sí. Vicent Puig, llarg, a tres quarts per a Gorxa. Gorxa pentinant, intentant combinar en francès. Finalment acaba el baló Nico Schaffer. Nico Schaffer que intenta fer la lluita Nico, pel seu compte. Nico jo crec que no és jugador per a jugar a la banda. Per tant, crec que abandonaré aquesta posició ara en l'entrada de Jose. Ja venen els canvis. Bueno, cuidao que quan anava a fer els canvis ha dit que Malón s'ha tirat en terra. No, però segurament que serà uno dels canvis. Sí, Brines per Malón, segurament. Segurament que serà uno dels canvis, sí. Anem a veure com van la resta de resultats en regional preferent. Que tenim una ahí que ens afecta moltíssim el que estiga passant, el que està passant també en este partit. En Xàbia, al minut 80... Continua guanyant el Xavi a 1-0, això sí, amb un jugador menys l'equip de Xavi després de que Francisco Javier estigués expulsat ara mateix als 80 minuts. 1-0 continua guanyant el Xavi, 1-0 continua perdent, per tant, Lontinyé 1931. Bones sí, notícies per als dos equips d'ací. Sí. Se li atraganten a Lontinyé els partits fora de casa, eh? Sí. Se li està costant molt últimament. Bueno, la setmana passada, front al Denia, fora, a pesar de fer un mal partit, acabava guanyant 0-1, però sí que és de veres que està en un moment complicat i arriba el moment complicat possiblement en el pitjor moment que li falta el que passa és que Lontinyent és un equip que tots, bueno, ja ho han comentat diverses vegades, juga un atac molt organitzat, no? Entonces, en sa casa, que és un camp gran, el Clarian i tal, pues, segurament que li favorim, però fora de casa pues, és més complicat. És Òscar Bertó, el jugador que ix, junt a Ivan Malón, per a, com dèiem, tornar al centre del camp a Nico Schaffer probablement, es posarà Jose per la banda esquerra com a extrem, natural, i Brines es quedarà en la defensa, m'imagino que com a lateral en este cas. Sí, és la més natural, sí. No, o Ayoce va al lateral. Sí, Ayoce va al lateral. Ayoce se va al lateral i puja Saugar com a extrem i es queda Brines de lateral esquerre. És l'altra opció. Ayoce que té molt de recorregut, vull dir, per banda. Sí, Ayoce és un futbol... El que passa és que igual està... 87. A veure, és que ara el Gandia sí que s'ha posicionat en tres... Molt bé, Ayoce, molt ben vist. En tres centrals. Ara és el Gandia el que està posicionat en tres centrals. Sí. I és Ayoce i Saugar, els dos carrils llargs. Michael i Nico són els mitjos centros en l'ajuda de Gorxa i després... Gorxa es veu que està més avançat com a mitja punta, diguem. I després Pere i Francesc són els dos referències. Però són tres centrals clars, els que estan en el Gandia. Per un poc defensar aquestes situacions com el d'abans, no? El centre de la banda que remata a Seral, bueno, entre centrals, alts, pues, podem fijar més la marca, no? Errada de Vicent en l'eixida, una de les poques que ha fet durant el partit. I és que
El problema de les lesions, si parlàvem de tenir una pedrera en condicions, evidentment t'ha de nutrir, però ara mateix és que no pot fer més canvis el Tavernes, no ho oblidem, no. Perquè té un porter i dos juvenils de primer any. Clar. Sí. I per tant és complicat, evidentment. No, és molt difícil poder competir així, més si vens a Gandia. Sí, però queda en la centrada directament al peu de Francesc Vidal, que no impacta bé eixa volea, que haguera sigut un golaç en el cas d'haver entrat, però és que és molt difícil rematar això, molt complicat, difícil. Molt complicat, però bueno, és un davanter, té la porteria entre ella i ella, i quan li ve el baló botaeta, pues que li pega. Ja que li que pega, siga. Sí, però és, està bé. Uy, ojo está, que ese retruc. Víctor Sánchez. Que ese retruc. Exacto, le cava a Fran. Fran caigudes, amb Botu. Botu intentava desfer-se de dos, però finalment despeja Llose. Valor per a David Alberola, que s'entra una vegada més per a Fran. Uy, que dubta Vicent. Ahí estaven ahí dubtant entre Víctor Sánchez i Vicent Puig. Crec que l'ha ajudat un poquet del vent, que s'havia sí, quedat allà ben dubtat. Sí. També Vicent des del gol ha tingut dos o tres accions que li ha costat agafar el valor, que li ha costat eixir. Sempre pues, és el que parlem, pues, la posició de porter quan no estàs habituat a jugar, el moment en què jugues, si va bé la cosa, perfecte. Si ja passa algo que està fora del guió, comencen els dubtes, i més en algú tan jove com és Vicent. Ahí está Jorge Seral, que ha controlat mal, baló per a Mike Thomas, de nou per a Jorge. Serà combinant amb Alfon retrasant el baló i este molt llarg fora de xoc. Tant Jorge com Francesc, independentment de que no hagin marcat, i també Guerrero que hi ha eixit, independentment de que no hagin marcat, han fet partits de davanter centre pur estil nou. Els tres han lluitat en les defenses, els tres han guanyat molts balons per dalt. Sí que és veritat que ens ha faltat a tots el premi del gol. Es complix pràcticament ara el temps reglamentari, veurem quant és el que afegeix l'àrbitre. Estem ja pràcticament en el 90, cuidado perquè eixa contra de la Unió Esportiva Tavernes podia ser perillosa, però finalment es valor per al Club de Futbol Gandia. Encara que acaba de nou als peus del Tavernes, és Botu amb David amb Botu. Ojo. Botu per dalt, alça el cap, té a Fran. Ojo, molt ben vist, ojo. Que s'interna, que intentarà la centrada. Detrás el baló per a Salom. Salom que enganya, fa el centre per al cap de Jorge Seral. Molt ben despejat per Brines. Per això ha entrat Brines. Exacte, ha entrat precisament per al que acaba de fer. Ahí sembla que a Fran sí que li ha pesat l'escenari. Oh. A Fran l'escenari ahí li ha superat, al juvenil del Tavernes. Sí, era una posició prou clara i en comptes de tirar cap a la porteria ha retallat cap a fora i ha perdut totes les opcions de finalitzar. No? Per cert que es confirma el final del partit del Pedreguer, 3 contestant o 0. Molt bé. Bones notícies per a la Font, que sumat a la derrota de l'Atlético Benidorm ahir, bueno, es queda en una posició molt còmoda. Immillorable. Sí. I el Xàbia 1, Ontinyent 0, que continua campant en el marcador en el municipal de Xàbia. Pues mira, este puntet és un bon punt per al Tavernes. Traure un puntet així i que el teu rival empate, perga, perdó, pues bueno, ja li recurtes un puntet més. No? I al final també és fiar un poquet a que la setmana que ve, bueno, l'altra, el Gandia el faci el favor guanyant en Ontinyent, que ja seria tot redó. Sí. Ahí está, Llose. Allargant el camp, alçant el cap i anant fins a passar-li el baló a Francesc Vidal. Este per a Pere Marco i ara sí. Gol, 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 de Pere Marco. Tot el camp, tot l'equip, afició, tot junt, cantant el golaç de Pere Marco que posa l'1-2 en el marcador. Estan completament tots els jugadors, els que estan a la banqueta, els que estan al terreny de xoc, tots celebrant tant Pere Marco amb el juvenil com el jugador que puja, que intentarà pujar amb el seu equip també a categoria nacional, donar-li també l'accés al seu equip al play-off d'ascens de forma matemàtica. Pere Marco molt ben posicionat després d'aquest gran passe de Ayoze per a Francesc Vidal i este alçant el camp molt intel·ligentment per a posicionar a Pere Marco tranquil·lament, sol, davant de la porteria buida
ja li ho havia donat en dues ocasions, a la tercera anava la vençuda, esta vegada sí, Pere Marco anota el seu segon gol com a jugador de l'equip sènior, anota el segon gol en este partit. Ui, en línia està... I anota el gol que li dona al Club de Futbol Gandia, perdona, Jesús, la seva estància assegurada en el play-off d'ascens. Alguna targeta, sí, però algú li ha dit algun jugador del Tavernes. Groga, sí. A Salom. Groga, Salom. Continua el compte de fades de Pere Marco en el Club de Futbol Gandia. És increïble, lo de Pere Marco és increïble. No podia notar un altre, tenia que ser ell. Ho havia fet una vegada, ho havia fet dues vegades, les dues en fora de joc, i a la tercera anava la vençuda, esta vegada sí. Gol de Pere Marco, 1-2 en el marcador, amb el temps complit en el minut 93. I cuidado en el Tavernes, que va a tope també, perquè ho necessita, perquè sap que ha de donar tot. Era Solet, amb Salom. Salom davant amb Ayoces, entrant directament per a Jorge Seral. 5-6 jugadors defensant la jugada. I sembla que falta al porter, jo crec que claríssima. Sí, falta clara. Un poc de mala fe de Jorge Seral ahí. Bueno, li passa el culet. Ahí baix, li pega la pataleta. La cosa. Aquestes coses pot ser que es deguen a la intensitat del partit. Ara Vicent Puig, evidentment, va estar una estoneta ahí. Intentarà perdre 17 minuts com a mínim. Sí. I... que és el que faria en qualsevol banda, no? Sí, evidentment. Preguntem-li a Xumi si ho faria en cas contrari. Efectivament, això, dic, a mi em fa molta gràcia, no? Quan l'altre dia, no recordo quin entrenador era, Xavi, després també Bordalàs, o inclús Pellegrini, que queixaven que l'equip rival estava perdent temps. Bordalàs es queixava? Ahí és on vaig. Que són... Després, quan ho tens en el teu cas, fas exactament el mateix. Per tant, bueno... Veig alguns jugadors del Tavernes sabent que han desperdiciat una gran oportunitat. Sí, perquè estava comentant jo que el puntet este, donat el resultat de l'Ontinyent, no era roïn. No era roïn. I la veritat és que el Tavernes estava... Ha estat, jo crec que... prou bé esta segona part, ha tingut algunes ocasions més clares i quan millor estava o quan més volcat estava ha vingut el gol del Gandia, que no sé si arriba a fer justícia a lo que ha estat el partit. I si ja tenia pocs problemes el Tavernes, si li sumem un més amb el gol de l'Ontinyent que acaba d'empatar el seu partit. 1-1, Xavi Ontinyent. Ja s'acaben moltes opcions. Pues tot lo que fa 30 segons serà bo per al Tavernes, que li treia un punt de diferència, ara és al revés, ara el que el trau... Es posen a 6 punts, quedant 12 per jugar. Estem des de la banqueta del Gandia. Està la gent prou nerviosa per a que pite ja. Tenen ganes de sentir el pitit final. Sí, perquè això es classifica matemàticament per a la promoció. Sí, sobretot ha perdut el Racing Benidorm front a la Nucía. I això li dona més. De totes formes, passar el que passara era... Sols dependia de si mateix. Compte que cau el tercer... Ui. Cuidado, ahí estaba Nico Schaffer amb Gorcha. Gorcha calça el cap, que veu a Pere i a Francesc, però també té a Ayoce per la seva banda. Sembla que Gorcha fa ells soles. Finalment combina amb Mike. Mike, que no havia vist que Ayoce estava tornant a la zona defensiva, però així tot arriba el valor per Ayoce. I l'àrbit que pita al final, el Club de Futbol Gandia, que és ja de forma matemàtica equip de play-off d'ascens a tercera divisió. Primer objectiu aconseguit, primer motiu per a celebrar en ADN a blanc i blau, en motius de sobra per a celebrar esta situació per al Club de Futbol Gandia, que ja és, de forma matemàtica, equip del play-off d'ascens a categoria nacional, equip de play-off d'ascens a tercera divisió. Mala sort per la Unió Esportiva de Tavernes, que amb esta derrota perd prou opcions, es queda pràcticament, veurem quan acaba el partit de l'Ontinyent, però a 6 punts del segon, quan queden 12 per jugar. Jesús Moratal, José Sousa, conteu-nos este anàlisi final del partit. Primer que res, felicitar al Club de Futbol Gandia i a tots els seus integrants per esta classificació matemàtica per al play-off, que és el primer objectiu, tot i que l'objectiu principal és l'ascens, però bueno, primer s'havia de classificar per al play-off i ja està, no? Una temporada molt bona, falta encara, com bé diguem, de 12 punts en disputa, però el que fa referència al partit d'avui, doncs jo crec que bé, que si és cert que el Gandia ha sigut un partit, en línies generals, un partit de play-off, ho comentàvem abans, no? En molt de respecte tant un equip com l'altre,
I bueno, i sí que és cert que la primera part del Gandia ha estat molt millor estructurat i bueno, més predisposta a defensar i a buscar algun valor llarg i segons jugades, no? En la segona part, pues, jo penso que el Tavernes ha estat prou bé, ha fet alguns canvis ofensius per a igualar el partit, ho ha aconseguit, i quan millor estava, pues, ha vingut el gol del Gandia, que ha sigut, pues, una xarra d'aigua freda per a les intencions del Tavernes, que, com bé dies Marc abans, pues, deixa prou difícil l'objectiu del play-off, no? Correcte, és una llàstima que no puguen estar els dos equips de la Safor en play-off. Bueno, encara hi ha opcions, però és molt complicat per al Tavernes, però ens alegrem de que el Gandia poc a poc puga recuperar el lloc que sense ningú dubte mereix, que és categoria nacional mínim, i a partir d'ahí seguir escalant. El partit, ja has parlat tu, Jesús, de que el partit al final ha sigut pues molt tancaet, molt de play-off, no anem a precipitar-nos buscant l'atac descaradament, anem a veure què va passant durant el desenvolupament del partit. El Tavernes sí que s'ha atrevit un poc més, ha tingut premi. Sí, ho necessitava. Sí. I després del premi del gol ha seguit intentant-ho, ha tingut algun apropament, alguna coseta, però finalment el Gandia s'ha imposat, al final també per qualitat, ahir d'altres diferencials. Sí, el Gandia és un equip que jugant bé, sempre guanyes partits, no fa falta fer un bon partit per a guanyar-lo, no? I de fet avui ha estat un bon partit, eh? Sí, correcte, és cert que organitzativament ha estat un bon partit, sí, però no ha sigut un partit de moltes ocasions clares, però bueno, al final sempre guanya, perquè té aquests futbolistes que te resolen en moments puntuals. No? Que és el que se li ha criticat sempre a Adrià Ferrandis, no? Que l'equip no és vistós, no és bonic de veure, perquè no ho és, però és això, és arribar dalt i que o Nico Schaffer, o Francesc, o Guerrero, o Ayoze, o qui la tinga... O Pere Marco, que és un xaval que ve de la cantera, però que està sigui molt resolutiu i, de fet, està donant-li moltes bones vesprades. Clar, és que al final es tracta d'això, i és molt bonic dir, és que és un projecte amb molts diners, és que és un projecte de jugadors estrella, és un... No, al final en l'Auro les coses no estaven anant bé, a pesar de tindre els mateixos jugadors pràcticament. Ha arribat Adrià Ferrandis, que sense dubte és un dels millors entrenadors de la categoria, si no el millor, però tenia que demostrar-ho. Esta plaça era molt complicada de torejar, per tot el que suposa, perquè Gandia porta molts anys intentant tornar a la tercera, més d'una dècada, i al final... Adrià Ferrandis està aconseguint que es torni a somiar en que torni la categoria nacional a Gandia, i este club de futbol Gandia està creixent a passos. Però no oblidem que falta el play-off, que és el més important. Però sembla que Marc té algun convidat ja sobre el terreny de joc, i crec que s'hi va en Malón, si no recordo. Sí, correcte, ja està en Marc, i va en Malón, li donem pas. Estem amb el capità avui, així, el Guillermo Lagüe, amb Ivan Malón. Les últimes vegades que havia parlat amb tu, Ivan, havien sigut derrotes, ho havíem dit de forma de broma també, avui no. Avui s'ha certificat de forma matemàtica que esteu ja al play-off d'ascens. Pues sí, la veritat que un treball enorme durant molt de temps. Portem siguent l'equip més regular pràcticament tota la lliga, i això és el que es dona, que a falta de 4 jornades pues tindrem certificada matemàticament la participació en el play-off d'ascens, i per a nosaltres és un motiu de motivació més per preparar-nos i aconseguir el nostre objectiu, que no serà altre que l'ascens. Tornar a estar ahí, efectivament. En quant al partit no excessivament vistós, però molt efectiu, jo crec, on possiblement podríeu haver inclús guanyat d'un poquet més, o com ho has vist tu? Sí, la sensació nostra dins del camp, molt còmodos, molta tranquil·litat, molta seguretat en el que fem. Bueno, en una acció esporàdica, a valor parat, pues ells han aconseguit l'empate, però com bé dius, jo crec que el resultat haguera pogut ser més favorable per a nosaltres a aquestes altures, i bueno, al final, pues la veritat que entre Francesc i Pere i Ayoze, que té un mèrit increïble, pues el gol. Hi havia algú millor per a marcar el gol que certificar que esteu en el play-off d'ascens que Pere Marco? Bueno, la veritat que Pere és un xicón que està treballant amb nosaltres, s'ha acoplat d'una manera increïble, és un xicón que ens dona moltes coses. És una plantilla que tot el món suma, n'hi ha gent que m'agradaria veure-la disfrutar, i bueno,
i estan, bueno, al final juguen 11 i estan passant moments pues que estan sumant menys minuts, però bueno, ja et dic que és una plantilla molt, molt unida. Pere ha entrat de peu, n'hi ha gent que cau de peu en els puestos i Pere, pues mira-lo, pareix que porta 5-6 partits en la categoria, un fenomen, i com te dic, pues molt, molt tranquils i molt contents de poder certificar en casa davant dels nostres pues, el playoff. Ja per acabar, aconseguit el primer objectiu, anem al segon, que és ser campions de Lliga. Sí, sí, nosaltres crec que no ens hem amagat, inclús quan vam començar d'una manera, podríem dir, un poc dubitativa a la Lliga, pues, el nostre objectiu seguia sent el mateix, no ens hem amagat mai. Com te dic, hem tingut ratxetes, però crec que hem sigut l'equip més regular en diferència i bueno, tornem a sumar de 3, tornem a sumar contra un rival que ha ben assegur podria ser un rival de play-off, perquè el Tavernes és un digne rival, ja ho he dit més voltes quan m'ha enfrentat a ells, però m'agrada molt la seva forma de competir i, com te dic, un partit dels durs, de play-off, dels que fan afició i se queden els 3 punts en casa. Moltíssimes gràcies, Iván Malón. Moltíssimes gràcies. Enhorabona, evidentment. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, Iván Malón, capità del Club de Futbol Gandia, no se li podia veure més content. Hem vist, jo crec que una de les situacions més espectaculars del que portem de temporada, aquesta unió perfecta, exacta, brutal, entre l'afició i l'equip, i el primer equip del Club de Futbol Gandia, en aquesta victòria 2-1 del Club de Futbol Gandia front al Tavernes, a més en l'últim minut, amb gol del juvenil, amb la situació que s'estava vivint, semblava que els millors minuts del Tavernes, però amb aquest gol de Pere Marco certificant ja de forma oficial la seva presència en el play-off d'ascens. Anem a esperar-nos uns minuts, no anem a tancar encara, perquè a veure si podem parlar també amb Adrià Fernández. Mentrestant, els anem analitzant un poc el que ha passat en aquesta jornada. Ahir guanyava el Club Esportiu La Font front al Denia 1-0, un partit importantíssim per al devindre del Club Esportiu La Font, perquè després de perdre l'Atlético Benidorm i després del partit d'avui on el Pedreguer li guanyava el Contestano, La Font es posa amb 31 punts, 5 més que un dels seus rivals directes, com és el Pedreguer, 6 més que el Contestano, i per tant està en una situació envejable per a mantindre la permanència en regional preferent. Esperem que durant moltes temporades més, segur, quasi segur, que una més sí. I més coses que hem d'analitzar. La victòria de Gui, que entre altres coses li dona la presència, segur, del Club de Futbol Gandia afronta en el play-off d'ascens, i la llàstima és que el Tavernes sembla que pot ser que es quede fora. No volíem tallar la connexió, jo crec que era de justícia parlar també amb Adrián Fernández, entrenador del Club de Futbol Gandia. En primer lloc, enhorabona, perquè ara sí podem dir, ara ja no val dir les matemàtiques no ens valen, ara sí estem ja en play-off d'ascens. No, ara les matemàtiques mos valen. Bueno, que mai, efectivament. Ara mos valen. Bueno, primer, moltes gràcies. Segon, pues, bueno, és un motiu d'orgull el poder representar a aquest grup de jugadors. Jo crec que podríem haver tallat la connexió sense haver parlat amb mi, perquè els verdaders protagonistes són ells, no? Haveu vist com se deixen l'ànima, com han guanyat cada dol individual que ha hagut en el camp. Crec que han sigut mereixedors no sols de la victòria, jo crec que havien merescut més. L'empat, des de luego, no feia justícia a lo que havien viscut sobre el terreny de xoc. I bueno, ara a disfrutar esta setmana, a desconnectar i a tornar a carregar piles per a la següent setmana. Clar, perquè ara vos veu una setmaneta de descans per a poder disfrutar d'esta presència i anar a buscar el segon objectiu, que serà ser campions de Lliga. Bueno, el segon objectiu és ser campions de Lliga, obvio. Una vegada i el tercer ja serà l'ascens, evidentment. Una vegada estem ahí no tenim més ambició que no siga aixa, però bueno, per aconseguir avui classificar-se per al play-off ha sigut un camí molt llarg. Hem tingut bons moments, hem tingut moments pitjors, i crec que l'equip pues, ha mantès una regularitat. I fruto d'això és per el que estem avui celebrant, que estem en play-off. No podem pensar més enllà, no? I evidentment, si la setmana que ve o la pròxima jornada guanyem, serem campions de Lliga. Però no serà perquè hem guanyat en Ontinyent, serà per tota la quantitat de punts que vam fer rere. Quan s'ha pitat el pitit final, no? Els tres pitits que certificaven que estàveu ahir, qui t'ha vingut o què t'ha vingut al cap? No, jo estic molt content per els jugadors, de veres. Jo arribi a una plantilla feta, arribi en un moment que crec que els jugadors, si no, jo crec que no estaven mal, la classificació no dia que estava la situació tan dolenta, però anímicament n'hi havia un equip pues, que crec que no creia en el que feia, no? I bueno, havem aconseguit l'objectiu, jo crec que haveu vist el context que estan, i el primer que me ve al cap són ells. Són ells perquè són els verdaders protagonistes de tot el que està aconseguint el club.
pues Adrián Fernández, enhorabuena y a seguir lluitant. Moltíssimes gràcies. Bueno, pues Adrián Fernández, entrenador del Club de Futbol Gandia. La verdad que muy contento. Yo le he visto incluso un toquet emocionado en la veu, no podía ser de una otra forma, pero la gran situación que está viviendo ahora mateix el Club de Futbol Gandia. Nosaltres despedim. Moltes gràcies, Jesús Maratal, José Sousa, que debutaba hoy como también colaborador de Radio Gandia, así en estos partidos de Telesafor. La verdad que lo ha fet de meravella, igual que Jesús Maratal, igual que todo el equipo técnico, que fa posible semana rere semana todos los directes que estén fent. Saben que comienza la Semana Santa, bueno, que ya ha comenzado, y que saben que todo el que pasa en Semana Santa veuran a Telesafor, anirem contant-los tot el que ocorrega així en directe en Telesafor. Moltíssimes gràcies per estar ahí, nosaltres tornem en els propers directes. Una forta abraçada.